Hola, molt bona estada. Envien así, en mig del passeig de Germanies, repartit a la gent, aquest, programació, aquesta programació de la Fira Festes de Gandia. Programació de butxaca, perquè després està també aquesta ben gran, per a tindre tot el detall de la programació. Avui agafe el testimoni, faig el relleu del nostre company Enrique Bodí, que es mereix descansar i disfrutar de la fira en tota la família. Però tot l'equip de Telesafor no deixem de treballar. A partir d'ara, quan passen uns 5 minuts de l'estat de la vesprada, tenim per davant dues hores més per a parlar avui, per exemple, de Correfoc, parlar de música, música que escoltarem així en diferents escenaris de la Fira Festes de Gandia. Parlarem també de l'agermanament entre Gandia i la localitat de Pleven. Això serà en dues hores. Així és que arrenquem este nou especial de Fira Festes Gandia d'avui, diumenge 30 de setembre. Porque somos especialistas en todo tipo de aromas, ven a De Perfume. Pregúntanos si consigue tu esencia favorita a precios increíbles y con una gran duración. Consigue tu perfume desde 3,50 €. Perfumes desde 3,50 €. En De Perfume personalizamos botellas y todo tipo de obsequios para tus celebraciones. Siempre contamos con las últimas novedades del mercado. Ven y nuestro equipo te ayudará en aquello que necesites. También disponemos de todo tipo de fragancias para tu hogar. Brumificadores, lámparas catalíticas, jabones naturales o sabores de armarios. De Perfume, estamos a ras de suelo en la calle Mayor de Gandía. Pide tu muestra gratuita solo por venir a conocernos. Comenzamos nueva temporada en Teatro Gandía Palace. Sábado 13 de octubre, el nuevo show de Jaimito Borromeo. Sábado 20 de octubre, Noche de Risas con Raúl Antón. Ya puedes comprar tus entradas online para todos los espectáculos a través de nuestra página web teatrogandiapalas.com y nuestras páginas en Facebook e Instagram. Teatro Gandía Palas, calle Rioja 4143, Playa de Gandía. Que no te lo cuenten más. Descubre el nuevo método de óptica que propone Ángels Visión. Somos fabricantes y mayoristas, de la fábrica a la óptica. Primeras marcas y últimas tendencias en gafas de vista y de sol, a precios únicos y sin letra pequeña. Prueba nuestra lente única, exclusiva de Ángels Visión. Máxima calidad al mejor precio, para que renueves tus gafas sin vaciar tu bolsillo. Ven por las gafas estrella de Ángels Visión, Clip On. Gafa de vista y gafa de sol en una sola gafa que te facilitará tu día a día. En Ángels Visión te damos alas para volar. Calle Ferrocarril de Alcoy 58 y calle Mayor 54 de Gandía. Contenedores Navarro, gestión de residuos, escombros, podas, madera, basura industrial, papel y cartón, maquinaria para todo tipo de trabajos, mini excavadora JCB, pala frontal o cargadora Volvo, excavadora de 8 toneladas. Contenedores Navarro, Carrer Benipeiscar 6 y 8, Real de Gandía, 96-286-2875 y en el 637-340-700. Contenedoresnavarro.com. Vetusta Morla, en concierto, presentando su nueva gira Mismo Sitio, Distinto Lugar. Gandía, 29 de septiembre, Instituto María Enríquez. Además, Miss Dandy como banda invitada. Entradas ya a la venta en producemelife.com y en la red Ticketmaster. Los 40 Gandía, emisora oficial. Vetusta Morla y Miss Dandy en concierto. En directe, quan són exactament les 7 i 9 minuts. Ja sabem, per davant dues hores, així, en l'estand de Telesafor un dia més, en este especial Fira i Festes, per a parlar, perquè la veritat i afortunadament són molts els protagonistes que fan realitat tota la programació de la Fira i Festes de Gandia. Tenim el dia d'avui, el que queda el dia d'avui, tota la matinada, perquè la música s'allarga fins a ben entrada la matinada. Música i altres espectacles, com per exemple el Correfocs, del qual també en parlarem. I demà, tot el dia ja dedicat al patró Sant Francesc de Borja, patró de la ciutat de Gandia. I estem en este set, que és molt còmode, la veritat, gràcies al patrocini, a la col·laboració, per exemple, de l'hotel RH Bairén, que vostè està pensant en la seva boda,
s'acosta ja i encara no té clar a fer la celebració, no ho pense més. Hotel RH Bairén, The Wedding Experience, serà aquest dia inoblidable que poden aprofitar les instal·lacions de l'Hotel RH Bairén per a tindre un banquet com de pel·lícula. I a més, recorden que l'Hotel RH Bairén és també col·laborador especial de la fira al voltant de les bodes, que tindrà lloc ací en Gandia el pròxim dia 14 d'octubre, The Wedding Experience, amb les últimes tendències, espais únics, degustacions i música en viu, i ahí estarà ben present l'Hotel RH Bairén, que col·labora amb nosaltres fent-nos aquesta, pues, un exemple del que pot ser la taula de la seva boda, un dia inoblidable. I també gràcies a la col·laboració de Confort Sueños. Tu dorms o descanses, perquè és important no només dormir, també descansar. I així tenim la comoditat pues, representada en aquest magnífic sofà. I també parlem d'Àngels Vision. Per cert, que així hi ha unes papeletes que la gent que està travessant el passeig de les Germanies podrà anar omplint amb les seues dades, el seu nom, i quan acabi el programa, vora les 9, farem un sorteig de dues ulleres, com aquesta, per exemple, me les canvia ja, unes ulleres de xica i unes altres de xic. Així és que han d'omplir la papereta, que poden trobar així a l'estat, si estan a casa, vinguen corrents, omplin la papereta i se'n tornen a casa a veure este directe, o ja es queden així amb nosaltres. Estem al passeig de les Germanies, justet al costat de la passarel·la. Feta les presentacions de les empreses col·laboradores en aquest especial Fira Festes de Gandia, entrem ja en matèria. Ho fem de la mà de bona música, música com la que s'escoltarà demà en un dels escenaris de la Fira Festes de Gandia, que és Festival Gandia Yeye. I clar, hi ha una novetat important, una reaparició musical després de, escolten bé, 50 anys, després de 50 anys, sense pujar a un escenari, reapareixen els membres del grup Los Duques. I volem parlar amb ells perquè escolten un poc què han passat aquests anys i sobretot com s'afronta aquesta reaparició demà a les 6 i mitja en el Gandia Yeye, al Jardí de la Casa de Cultura. I es presenta ja als convidats, membres de Los Duques. José Luis La Roca, guitarrista. José Luis, bona vesprada. I José Luis ha vingut acompanyat per el bateria de Los Duques, que és Juanjo San Juan. Juanjo, molt bona vesprada. Buenas tardes. Bueno, dèiem, demà a les 6 i mitja teniu aquesta cita, Los Duques, pugeu a l'escenari, després de 50 anys. Qui en compta què ha passat aquests 50? Alguno més. Alguno més, perquè, bueno, digueu-me els vostres companys que conformen el grup Los Duques, diguem el nom i així fem totes les presentacions. Bueno, pues si vols, te ho conto jo. Sí, conta, conta. Dels originals, n'hi han dos. Miguel Catalán, que tocarà el baix, i Juanjo San Juan, que sóc jo, que tocaré la bateria. Després, com en dos no era prou, clar, han dit, tindrem que buscar alguna força addicional. Entonces, bueno, pues així tenim a José Luis La Roca, que toca la guitarra. De Beniarxó han piscat a un antic amic, molt bon guitarrista, que és Jaume Faus, un pianista de Gandia, que això és el Nova Mas, que també toca en altres conjunts en aquest moment, gandienses, i a última hora, pues, cantants... El pianista de Gandia Quique Berger. Quique Berger. Quique Berger. I per acabar-ho d'arreglar, com n'hi ha cantants poquets i bons encara menys poquets, pues hem agarrat a Berna, conegut per tot el món, inclús company de vosaltres en la ràdio, que fa programes en la competència els diumenges pel matí. Berna, perfecte. Això sou els membres que reapareixeu 50 anys després. I com va sorgir la idea de retornar? Això que ho conté José Luis. Dis-me, José Luis. Bueno, es va aixecar un poquet perquè algun d'ells estaven fent música més actual i tal, i es va dir, che, podíeu fer el que feu en la vostra època, que estava molt xulo i tal, i al final els vaig convèncer. I després, pues, el karma, pues, me'l van tornar i van dir, ara tens que tocar la guitarra amb vosaltres. I així estic. I bueno, pues això és un poc la història, no? De com els Duques ara estan treballant actiu, no? I també per este Gandia Yeye van dir, pues anem a fer un concertet i tal, per este Gandia. Quan tu és el mateix de foc? Sí, senyor, sí, senyor. I després, bueno, ara Juanjo que vos conte exactament com es va formar la banda, ja em tocava sí, perquè és molt curiós. Los Duques, aquella gent que ja té una edat, anava a dir certa edat, però tampoc que sona com a que ja... la gent un poc més, no tan jove,
sap perfectament qui són los Duques, perquè va ser per els anys 60, no?, quan estàveu en... Es començaren molt jovenets, perquè, claro, si fa 50 anys, està clar que molts jovenets no som, es començaren molt jovenets. En aquella època n'hi havia dues escoles en Gandia, que era l'Escola Pia i l'Institut, i d'ahir, gent de 14, 15 i 16 anys, ens posarem a tocar música. Si tu tires 50 anys darrere, puc dir-te jo que no n'hi havia tantes possibilitats de diversió de la gent jove. N'hi havia el que era el ball i el cine. No n'hi havia més. Però en el ball n'hi havia que tindre 18 anys per poder entrar. Claro, no podíem entrar ni siquiera els que tocàvem. En la qual es va buscar una solució que era el llarg fallero de Corea. Entonces, en este puesto, què va ocurrir? Pues que la gent feia un poquet la vista gorda i les jovenets de 15, 16, 17 anys anaven ahir a ballar tots els diumenges. Això ha afegit a matinals que fèiem en l'Institut Ausers Mares d'Era, sí, sí, i bueno, pues, festes dels poblets i tot això. I es va crear un cert canvi, una mini revolució local, social, en la qual els xiquillos de 15 a 18 anys tenien algun puesto on trobar-se i fer relacions. Jo estic convençut que n'hi ha una quantitat impressionant de gent de la nostra edat que ha conegut a la seva nòvia i a lo millor estàs a casat i tot en aquella en època. En companyia de los Duques. Quatre anys. En Cabán va vindre la discoteca on es podia sentir música a gran volumen i no imitació d'imitació d'imitació, que és el que fem nosaltres. I claro, i tot això es va acabar. Perquè los Duques, quin tipus de música feu, toqueu? Bueno, els Duques fan el que ves dient en el seu moment, el sonit Gegé, que és un poc, el sonit Gegé naix un poquet dels Beatles, d'aquest Si Love You, Gegé, i al final aquests grups espanyols pues, agarren i decideixen incorporar aquest estribillo Gegé a aquest tipus de sonit. Entonces, és pop, beat, com vulguis cridar-ho, però pop de 60 o beat de 60. Lo separan de los Brincos, los Irex... Los Irex, tot ese rollo relámpago, farem alguna instrumental també... En fi, tot ese rollo d'aquesta època... Clar, és música de molt bon rollo, que transmitís claro, un bon rollisme, que diem... Superdivertida. Tu parta a pensar que eren músics aficionats, molt jovenets i en la gran majoria autodidactes. Entonces, el nivell musical no és el que n'hi ha avui. Sí. Sin embargo, el nivell sentimental és enorme. I això és el que nosaltres d'una manera o altra volem transmitir. Volem dir a la gent que té la nostra edat, sobretot, i gent jove que vinga també, naturalment, dir-los, això és el que vosaltres sentíeu quan teníeu 15 anys. Ne fa 50, però és llei de vida. Clar, perquè vosaltres sempre esteu, per això heu decidit, el que és l'espai de la Fira de Festes de Gandia, ese festival Gandia Yeye, perquè què millor marc, no?, per a tornar... Tornem a existir, perquè són 50 anys. Després de 50 anys, què millor, no?, que retrobar-se amb la gent en la Fira de Festes de Gandia. Claro. Bueno, és el marc incorporable per a poder tocar nosaltres la música que estem fent, perquè el Gandia Yeye, que faig un poquet d'espoler de lo que serà el festival, sí, per el matí estarà la romàntica blues band tocant, després n'hi haurà una sessió de DJ de música Yeye d'aquella època, i per l'esprà, a partir de les 6 i mitja, pues, estaran tocant els Duques, que som nosaltres, després estaran els Brandis, que és una banda de Madrid fantàstica, que fan un rotllo Brincos, Beatles, tot aquest rotllo superxulo, i després estaran els Capellans, que tancaran un poquet el festival, o sigui que va ser un dia molt divertit de música en alegria, no? Com era aquella música d'aquella època. Jo volia afegir, mirant ara als segurament aficionats de la música d'aquella època, que s'afanyen, que no tarden en vindre, que vinguin lo antes possible. Mira directament a la càmera, mira directament. I a més d'això, que n'hi ha poquet puesto i molta afició. Així és que comptem en tots. Clar, és que són 50 anys, s'ho fet de rogar. Sí, ha costat un poquet, però bueno, però bueno, ja sabem... Però són causes, suposo, que no depenen d'uno mateix. No, el... no. I de hecho, ja veus, anem a tocar dos de la formació inicial perquè els altres estan en altres coses. I a més, has nomenat a la romàntica blues band, bueno, dir que també passaran per ací avui, per entrevistar-los passaran, ens acompanyaran perquè ens agrada un poc compartir l'il·lusió i gent d'ací, una altra banda, del poble. Una altra banda mítica d'ací, en músics de, bueno, que han passat per tota la història de la música d'ací de Gandia. Sí, també. Sí. Bueno, ganes de que arribi el dia de demà, recordem, demà dilluns a les 6:30 de la vesprada,
al Jardí de la Marquesa, de la Casa de Cultura, Marqués de González de Quirós, así al mateix passeig, molt prop d'on estem nosaltres. Dins del Festival Yeye. Gandia Yeye, perfectament. I que no falte ningú. Això passarà en llista, veritat? Efectivament. Jo suposo que molta gent estarà esperant que arribi aquest moment, gent que vos trobava a faltar. I enhorabona, i agrair-vos que torneu a recuperar, perquè ara miedo escénico ningú, veritat? Després de tanta experiència, ja per a res. Molt bé, moltes gràcies, José Luis de Roca, Juanjo San Juan, membres de Los Duques, que vagi tot molt bé, no fa falta que vos desitge sort, perquè ja teniu aquesta qualitat, aquest bagatge, i la qualitat com a músics, ho teniu, és a dir, que ja la teniu a la gent, la teniu clavada en la butxaca. Bueno, i moltes gràcies per donar-nos l'oportunitat de poder contar-ho així i esperem veure-vos allí. Allí estarem. Yeah. No falteu, En primera fila. Moltes gràcies. Ja ho saben, Los Duques, després de 50 anys, tornen a pujar a l'escenari, 50 anys, que això és, es diu en seguida, tornen a pujar a l'escenari amb dos membres dels originals d'aquella època dels anys 60 que tornen per a fer disfrutar a gent, als fans ja d'aquella època i als nous que trobaran, perquè és música que ens agrada. Ja anomenem de Los Brincos, de Los Sirex, ells es transportaran a aquest estil musical demà a les 6:30 de la vesprada en el Jardí de la Casa de Cultura, de la Casa de la Marquesa, Festival Gandia Yeye, allí estaran. Seguim en el directe, perquè nosaltres estem en el carrer, ja sabem que la Fira de Festes de Gandia és una festa que està al carrer. Així només tenim que veure la gent que va travessant la línia del Passeig de les Germanies, que estem en el ple accés del recinte firal. Així és que hem visitat el carrer. En concret, el nostre company José Vicenç, que s'ha anat a passejar una miqueta esta matí ahir dissabte. I allí es va trobar algunes activitats del carrer i també crec que va trobar a Liduvina Gil, que és la responsable d'agermanaments en l'Ajuntament de Gandia, que per cert vindran així amb l'alcalde de Pleven per a parlar-nos d'aquest agermanament que ha signat ara el protocol d'agermanament de Gandia i Pleven. Però anem a veure què s'ha trobat ahir pel matí el nostre company José Vicenç pel carrer de Gandia. Otro de los puntos claves es esta Plaza Mayor, plaza del Ayuntamiento, donde aquí se realizan diversas y diferentes actividades, como podemos comprobar, juegos para niños más pequeños que hacen de los juegos tradicionales de toda la vida, hechos con madera, esa posibilidad de diversión sin las nuevas tecnologías como habitualmente se está haciendo ahora. Y también otro de los puntos claves que nos hemos encontrado en esta Plaza Mayor es ese hermanamiento de Pleven con Gandía, Bulgaria, España, una celebración, un homenaje a ese aniversario con el que tenemos el gusto de hablar precisamente con una de las personas, una de los responsables del ayuntamiento que nos hablará seguro más detalladamente, Liduvina Gil, Corporación Municipal. ¿Qué tal? Muy buenos días. Buenos días. Bueno, primero que nada, felices fiestas, enorme el éxito que está teniendo la ciudad y ahora en este concreto homenaje, hermanamiento entre Bulgaria y España, Pleven Gandía, cuéntanos un poco en qué consiste. Bueno, pues hoy hemos firmado protocolo a las 10 de la mañana con el alcalde de Pleven, que lo tienes ahí, de todas estas personas. Íbamos a ir con la alcaldesa un poquito a la visita, hemos tenido que esperarnos porque los ciudadanos de Pleven, que están aquí en Gandía, están hablando con él. Por tanto, ha sido ya el último paso ya para el hermanamiento. Sabéis que es un proceso muy largo y ya se ha firmado el protocolo, con lo cual ese protocolo ya irá a un pleno municipal y por tanto ya estaremos hermanados con Pleven. De hecho, la ciudad ya ha visitado la ciudad de Gandía y su corporativa municipal ha visitado la ciudad de Pleven y ya conocéis un poquito más detalles similares o semejantes a la ciudad de Gandía, ¿no? Sí, efectivamente. Hoy hemos tenido una exhibición de danzas populares valencianas y también de un grupo búlgaro. Sabéis que también tenemos en la ciudad cuatro asociaciones búlgaras, también hay un grupo de danza y ahora a la una también vamos a llevarle a la Plaza del Prado, que también hay una exhibición de danzas balcánicas, que por tanto el tema es cultural y bueno, que es la finalidad que tiene estos intercambios culturales, económicos, educativos, deportivos. Estamos comprobando que la Fira y Festas de este año 2018 viene marcada sobre todo por la cultura, tanto es así que bueno, hemos visto que hay un montón de plazas dedicadas a la cultura y actividades programadas dentro del programa oficial de las fiestas dedicadas a la cultura, que es tan importante, ¿no? Yo creo que sí, que sobre todo un programa de mucha calidad. También recomiendo los espectáculos del teatro, que a veces al ser un espacio cerrado
no los percibimos, pero realmente es una programación excelente las obras que se van a poder ver. Y también, pues sabéis que, por ejemplo, esta tarde a las 6 también en el Prado, que hay un espectáculo dentro de lo que es la parte cubierta del Prado, que, bueno, me han dicho que Joan, que es el responsable de Cultura, que es un espectáculo único, que se hará a las 6, se repetirá también a las 10, pero que lo recomendamos muchísimo. Bueno, y por supuesto, en los próximos días que quedan de fiestas, amplia programación que todavía queda dentro del programa oficial. Efectivamente, yo creo que es una gran programación, y sobre todo un tema que ya lleva un poco el éxito de esta feria durante estos años, es la calle, ¿no? Que toda la feria que está en la calle, que los ciudadanos pueden verlo, que vas, la música te lleva, o sea, tienes una corriente, que como oyes en un sitio, ahí que pasa algo, me voy a ver qué pasa, y aunque hagas un programa, mira, yo llevo aquí el programa con los espacios para no perder, bueno, para llevar a la cámara para que la gente un poco vea cómo está distribuido en este aspecto. Aquí estamos en este punto, en la Plaza Mayor, pero podemos comprobar que tenemos el Paseo de las Artes, el Mercado Renacentista, desde donde hemos llegado hasta donde hemos llegado, pero también tenemos más zonas emblemáticas como el Mercado Tradicional Valenciano, el Jardín de la Casa de la Marquesa, importantísimo, es decir, varios espacios de la ciudad que se han aprovechado para plasmar toda esa vertiente festiva, cultural, que, bueno, alude a la Fira y Festes. Efectivamente, yo creo que es una, de alguna forma está muy bien organizado, de manera que el ciudadano, según lo que quiera ver o qué intereses tiene, pues se ubica rápidamente. Bueno, y espero que todos puedan disfrutar muchísimo de estos días. Muchas gracias, Lidia Ubine, y a seguir disfrutando de la feria. Gracias, muchas gracias. Bueno, aquí seguimos en la Plaza Mayor, y ahora sí que vamos a seguir disfrutando de todas las actividades que todavía nos quedan por visitar en esta zona emblemática de la ciudad. El Passeig de les Arts es otro de los puntos importantísimos en el enclave de la Fira y Festes de este año 2018. Lo ha sido durante estos años, últimos años, y ahora más potentes si cabe las actividades de calle, que son las que están caracterizando ahora mismo a estas horas el Paseo de las Germanías. Actuaciones de todo tipo que hacen de este Paseo de las Artes, precisamente como el nombre indica, el arte de la calle, el arte callejero, que reconvierte este paseo como si viviéramos en otra época. De hecho, ahora mismo estamos comprobando una de esas actuaciones en directo y estamos disfrutando de esto y de mucho más, todo lo que vamos a ver en este Paseo de las Germanías. De las calles importantes dentro del Paseo de les Arts es esta Plaza Rey Jaume I, Plaza de los Palomitos, como se conoce aquí en la ciudad de Gandía, donde podemos comprobar este zoco árabe, donde la gastronomía impera ante todo y donde podemos comprobar esta variedad de comidas tradicionales de todo tipo que hacen las delicias de todos los visitantes que pasan por esta plaza y por este rincón tan especial. Hablamos del pulpo, qué importante es el pulpo. ¿Nos puedes contar cositas acerca de estas paradas? Acércate y nos cuentas cosas interesantes acerca de todo lo que vendéis aquí. Vamos a pasar y a contar un poco lo que está pasando aquí. ¿Qué estáis haciendo? Es una feria medieval. ¿Qué estáis haciendo? Cortando chorizo. Chorizo para que pruebe el pueblo, para ver si le gusta, que venga a comer un poquito. Esto se denominaría un poco el zócalo, el zoco, mejor dicho, zoco gastronómico de esta Plaza Rey Don Jaime, ¿no? Es un poco lo que ofrecéis aquí, ¿no? Todo tipo de comida tradicional, a la brasa, todo tipo de carnes, ¿no? Embutidos. Y producto típico, que es el pulpo, que venimos de Galicia, y el jamón cocido, y un poquito de embutido, y de churrasco, costilla y jamoncito. A disfrutar de esta feria a tope, ¿no? Sí, a intentar pasar el fin de semana lo mejor posible.
Muchísimas gracias. Como podemos comprobar, las delicias de no solo la gente que propone, sino también los visitantes que, como podemos comprobar, degustan solo con la vista, degusta usted simplemente con la vista lo que está viendo aquí, ¿no? Llama la atención, sí. Llama la atención. ¿Ha probado algo? Todavía no. Pero seguro que cae. Seguro que sí. Muchas gracias. La paella también tiene muy buena pinta. Tiene buena pinta, pues sí. Habrá que probarla. Habrá que probarla, sí. Exacto. Ahí está, habrá que probar este y todos los productos que además ofrece esta plaza. Como por ejemplo también, como podemos comprobar en el fondo, este especie de tío vivo construido de manera artesanal como en antaño y que hace de esta plaza una plaza diferente, una plaza tematizada y adaptada al medievo. Son las que van a pasar por estas calles del antiguo Raval para disfrutar de este mercado. Miles de personas durante la Fira y Festes 2018, en el que el enclave está por cualquier rincón de la ciudad. Y lo estamos comprobando in situ en este gran mercado que se ha instaurado. Otra de las programaciones importantes, otro de los lugares importantes dentro del programa oficial de la Fira y Festes. Som més recursos per a pobles i ciutats. Som justícia social. Som autonomia municipal. Som igualtat per a xicotets i grans. Som el nou pla bianual d'ajudes per a serveis i obres municipals. Som Diputació de València. Colze a colze amb els ajuntaments, amb les persones. Els ajuntaments tenen fins el 4 d'octubre per presentar els projectes de les obres ja aprovades. En Expert Peralta, del 10 al 23 de septiembre, precios sin IVA y con 12 meses sin intereses al 0%. Repasa nuestro catálogo. Avinguda Alacant 16, Gandía. Y recuerda, en Expert Peralta, del 10 al 23 de septiembre, precios sin IVA con 12 meses sin intereses al 0%. Repasa nuestro catálogo. Avinguda de Alacant 16, Gandía. Entrenar en el centro de Gandía, con la mejor maquinaria del líder en el mercado fitness y en un centro totalmente reformado bajo un concepto fresco, dinámico y único en la ciudad, solo es posible en el nuevo gimnasio Fit Room, la única sala de fitness de Gandía con zona de calistenia y trabajo funcional para complementar tus entrenamientos como no lo puedes hacer en otros centros. En Fit Room, familiaridad, confianza y mimo en todo lo que hacemos. Estamos 365 días al año, por y para ti. Otter 9, venta, reparación y alquiler de carretillas elevadoras. Somos distribuidores de Junkain Ridge, carretillas elevadora, transparentas manuales, eléctricas, apiladores, carretillas contrapesada, diésel. Consúltanos en Polígono Alcodar, calle Musics 5, 962-87-4749. Otter 9, nos avalan más de 30 años de experiencia. Let me love you while the moon is still out.
López Lolita. Nace en 1935 fabricando de forma tradicional como se hacía en antaño. En caldera, con aceite y sal y sin aditivos. Pruébala y disfruta de su variedad en papas de aperitivo. Papas Lolita. Las papas tradicionales de toda la vida. Mmm. Citroën Talleres Garibor les espera en la avenida Alicante 165 de Bellreguard. Le ofrece servicio pre-ITV gratuito. Vamos a pasar la ITV por usted sin coste ninguno. Evite colas y ahorre tiempo. Precios cerrados de mantenimiento y en piezas de desgaste. Disponible en tienda ya la nueva Berlingo. Pues ha de parar-se el micro, ja podíem vostè sentir-me en casa. És que fa molta calor, vaig a deixar el ventall perquè la veritat és que està més preocupat de ventar-me que de tindre el micro en mà. Deia que són les 7:35 i continuem en directe des del Passeig de Germanies. Deia jo que a aquestes hores, pareix mentira, li domina la calor que fa, veritat? Sí, la veritat, però una sort també per a, però això està per bé. A Gandia, per la fira molt bé, que passa per a la fira. I que passa bon temps. Bueno, Liduvina Gil és regidora responsable de Relacions Internacionals de l'Ajuntament de Gandia, que ha vingut acompanyada per l'alcalde de Pleven, ciutat búlgara, amb la qual s'acaba de signar ahir mateixa un protocol d'agermanament, el segon agermanament que realitza la ciutat de Gandia. El alcalde de Pleven es George Spartansky, que como no habla castellano, sí, lo chapurrea un poco, pero para hacer una conversación más fluida, ha venido acompañada de traductora. Ella es Greta Petiova, que es búlgara, pero vecina aquí de Gandia, estudiante de turismo y de ADE. Alcalde de Pleven, bienvenido a Gandia y a este telesapo. Muchas gracias. Bueno, la primera pregunta es, Liduvina, ayer ya lo estábamos comentando, se firmó ese convenio, ese protocolo de hermanamiento con la localidad búlgara de Pleven, segundo hermanamiento. Efectivamente, sabéis que tenemos un hermanamiento con la ciudad de Laval, Francia, que también han estado aquí estos días porque hemos hecho el 40 aniversario del hermanamiento y era pues con Pleven Bulgaria. Era una deuda que teníamos porque en 2011 estaba a punto de firmarse ya el protocolo, pero perdimos las elecciones y entonces se quedó ahí paralizado, ya aprobado, casi aprobado. Por tanto, ahora hemos retomado pues ese hermanamiento porque en Gandía pues hay casi de los 3.000 y pico, 3.900 ciudadanos búlgaros, 2.000, la mitad, son de Pleven, la ciudad de Pleven. Bueno, el alcalde de Pleven, es la primera vez, Josh, que usted está aquí en Gandía, coincidiendo con la feria, con la Fira de Festes. ¿Cómo le parece? Después de Gandía y todos los prácticos en la Fira de Festes, ¿qué es el sentimiento de la primera vez aquí? Sí, yo soy primera vez en Gandía. Buenos días a todos los ciudadanos de Gandía. Yo soy muy feliz. Да, ciudad Gandia es una maravillosa ciudad, una buena ciudad. Las gentes muy hospitality. Personas muy hospitalitarias, sí, sí. Entonces. Una ciudad con grande calidad de la vida. Con un alto standing, con una gran calidad de vida en esta ciudad. Sí. Bueno, la verdad es que te está dando poco trabajo el señor alcalde de Pleven. Sí. Nos tiene un poco engañados con el idioma, pero... Mucho de agradecer, sí. Porque realmente estudió cuando era muy joven español, pero se defiende muy bien. Sí, sí. Bueno,
había que aprovechar, Liduvina, el momento de la Fire Festes para que vieran Gandía en todo su esplendor. Todos los vecinos, vecinas, que ya no solo son de Gandía, sino de muchos puntos de la Comunidad Valenciana, incluso, que vienen aquí en Fire Festes, para que vieran Gandía en todo su esplendor, ¿verdad? Y lo vivieran. Obviamente teníamos ilusión que fuera en algunos de los periodos que Gandía pues tiene más animación y sobre todo muchos visitantes. Y habíamos hecho la propuesta de que pudiera ser en Fallas, en Semana Santa o en la feria. Y el alcalde por fechas, porque ellos aprobaron el día 26 de este mes en el pleno de Pleven el acuerdo, o sea, lo han aprobado el 26, y ha venido justo nada más aprobarlo en Bulgaria, ha venido a firmarlo aquí en Gandía. Por tanto, estamos muy agradecidos por ese esfuerzo y todo lo que ha podido comprobar no solamente Gandía y también el territorio Borgia, que hemos estado esta mañana también acompañando la comitiva de alcaldes, y ha podido ver la riqueza de cultural que tiene Gandía, como muy parecida a la riqueza que tiene Pleven, una ciudad culturalmente muy rica. Sí, recojo esa última idea que acaba de comentar Liduvina, de que a pesar de la distancia, Pleven y Gandía comparten, tienen muchos nexos en común en cuanto a historia y tradición. Че въпреки че сме в две различни точки на Европа, няма много разлики в двете двата града. Така, градовете са на далечно разстояние един от друг. Es así que se encuentran en puntos muy lejanos, pero в двата края на Европа, но испанците и българите сме близки по менталитет. Sí, que compartimos casi el mismo estilo de vida y de personalidad, aunque estemos en dos puntos diferentes de Europa. Вероятно, затова и много българи намират своята втора родина в Испания и точно в Гандия. Y por eso muchos búlgaros encuentran su segundo hogar aquí en Gandía. Claro, además estamos hablando de una ciudad, Gandía, Liduvina, que es una ciudad acogedora, multicultural. Y por eso mucha gente que viene de otros países se encuentra en Gandía, podríamos decir incluso el paraíso. Sí, sí, hoy estos días hemos estado pues, hablando con los ciudadanos de Pleven, porque vinieron al pleno y ellos estaban relatándole al alcalde que aquí han encontrado su casa y que cuando van en verano, también es verdad que Pleven también se ha cambiado, que ha mejorado mucho, sí. Y por tanto que estaban muy contentos, ¿no?, de que él estuviera aquí. Y de que, de alguna manera, pues que las dos ciudades vamos a correspondernos en el tema cultural y en el tema de relaciones. Ahora, señor alcalde Pleven, hay que trabajar mucho para estrechar aún más esos lazos, ¿no?, entre Pleven y Gandía. Треба да се работи много, за да успееме още толкова да сътрудничиме за това побратимяване. Така е, перфектно казано. Sería la mejor forma de expresarlo. Затова съм тук, за да официализираме тези отношения между Плевен и Гандия, между България и Испания, които съществуват така или иначе в последните две десетилетия. Que por eso está aquí, para trabajar, para hacer estos lazos todavía más fuertes entre Bulgaria y España, y más en concreto entre Gandía y Плевен. И благодарен съм за любезната покана на кмета на Гандия, госпожа Диана Морант Рипой, за това, че имахме възможност вчера да подпишем договора, и мисля, че пред отношенията между двата града има едно добро бъдеще. Que quiere agradecer a la señora alcalde Diana Morant Rippoy por haber ofrecido e intentar que realmente este hermanamiento tenga sentido y que se pueda hacer oficial por fin, porque aún así las relaciones no oficiales han seguido 20 años hasta el momento y que por fin es oficial, y quiere agradecer esta invitación a la ciudad de Gandía. Sí, la verdad es que este hermanamiento entre Pleven y Gandía dará mucho de sí, de eso ya se encargará la responsable de Relaciones Internacionales, como es Liduvina, que no podría tener una mejor anfitriona para establecer ese contacto, primer contacto, para luego ya abrir el camino a todo el ayuntamiento para establecer esos lazos y compartir de todo. Porque, Liduvina, este es el segundo hermanamiento que se establece. Venimos del hermanamiento con Laval, pero vamos a por un tercero, con Italia. Efectivamente, sabéis que estuvimos en la ciudad de Fano con la alcaldesa de Gandía, y allí ya firmamos el protocolo de amistad, porque cada país tiene una forma administrativa de realizar los hermanamientos.
firmamos allí el protocolo de amistad y ahora en marzo que viene pues vendrá el alcalde de Fano y firmaremos ese tercer hermanamiento que bueno, esperamos que para le beneficie todos estos hermanamientos a la ciudad a nivel cultural, económico, social y bueno, que podamos compartir esa cultura y ese patrimonio que tienen las tres ciudades. Bueno, ya tenemos Gandía estrechamente relacionada con Francia a través de Laval, con Bulgaria a través de Pleven y ahora con Italia a través de Fano, ya está próximo. Ya no nos quitamos más tiempo porque sabemos que hay mucha feria, mucha Fire Festes por vivir, por recorrer. Y una cosa, el año que viene tiene que venir, pero sin perder el avión, para venir a las 9 de la mañana, el primer día, para ver a las bandas del Tío de la Porra, que este año se lo ha perdido por cuestión de aviones, pero el año que viene tiene que estar aquí. Догодина трябва да дойдете, но без да има закъснение в полета, за да може да видите El Tío de la Porra в 9 часа, когато тръгва. С удоволствие ще го направим и вероятно ще дойдем и с фолклорна или танцова група, за да дадем една малка частица да допринесем за празника на Гандия с български привкус да бъде. Que también vendrá con algún grupo búlgaro para que también haya, porque como sabemos que en la Plaza del Prado se hace un festival de multiculturalidad. Multicultural. Entonces quiere también traer un poco de la esencia búlgara. Nosotros encantados, con los brazos abiertos. Muchas gracias, Liduvina, por traernos esta visita tan, tan especial aquí al set de Telesafor, en este especial Fire Festes. Y a seguir compartiendo con ellos toda la esencia de las Fire Festes de Gandía. Vosotros muchas gracias porque hay muchos ciudadanos de Pleven que querían ver al alcalde y no ha sido posible verlos a todos. Por tanto, hoy a través de este programa van a poder verlo porque es una persona muy querida por la gente de Pleven que está en Gandía y por los ciudadanos de Pleven también. Muchas gracias. Josh Spartansky, muchas gracias por venir. Muchas gracias por todo. Yo no comprendo español, yo he estudiado un poco, poquito español, no lo hablo, pero un poco pero, comprendo. Pero para la próxima aprenderá a hablar perfecto. Mejor. Perfecto. Nosotros intentaremos aprender un poco de búlgaro. A ver si hay suerte. Bueno, muchas gracias. Y Greta Petiova también, muchas gracias por gracias ayudarnos en esta entrevista. Ha sido un placer. A seguir disfrutando de la Fire Festes de Gandía. Sí, gracias. Nosaltres seguim. Encara tenim ara un despertavant. Ara mateix són les... Falten 13 minuts per a les 8 de la vesprada. Anem a publicitat. I tornem de seguida perquè tenim moltes coses damunt de la taula de les quals parlar. En seguida tornem. Que no te lo cuenten más. Descubre el nuevo método de óptica que propone Ángels Visión. Somos fabricantes y mayoristas, de la fábrica a la óptica. Primeras marcas y últimas tendencias en gafas de vista y de sol. A precios únicos y sin letra pequeña. Prueba nuestra lente única, exclusiva de Ángels Visión. Máxima calidad al mejor precio, para que renueves tus gafas sin vaciar tu bolsillo. Ven por las gafas estrella de Ángels Visión, Clip On. Gafa de vista y gafa de sol en una sola gafa que te facilitará tu día a día. En Ángels Visión te damos alas para volar. Calle Ferrocarril de Alcoy 58 y calle Mayor 54 de Gandía. Contenedores Navarro. Gestión de residuos, escombros, podas, madera, basura industrial, papel y cartón. Maquinaria para todo tipo de trabajos. Mini excavadora JCB, pala frontal o cargadora Volvo. Excavadora de 8 toneladas. Contenedores Navarro. Carrer Benipeiscar 6 y 8, Real de Gandía. 96-286-2875 y en el 637-340-700. Contenedoresnavarro.com. Vetusta Morla en concierto presentando su nueva gira Mismo sitio, distinto lugar. Gandía, 29 de septiembre, Instituto María Enríquez. Además, Miss Dandy como banda invitada. Entradas ya a la venta en producemelife.com y en la red Ticketmaster. Los 40 Gandía, emisora oficial. Vetusta Morla y Miss Dandy en concierto. Som.
Més recursos per a pobles i ciutats. Sí, per a Romania me la bufa. Som justícia social. Som autonomia municipal. Som igualtat per a xicotets i grans. Som el nou pla bianual d'ajudes per a serveis i obres municipals. Som Diputació de València. Colze a colze amb els ajuntaments, amb les persones. Els ajuntaments tenen fins el 4 d'octubre per presentar els projectes de les obres ja aprovades. En Expert Peralta, del 10 al 23 de septiembre, precios sin IVA y con 12 meses sin intereses al 0%. Repasa nuestro catálogo. Avinguda Alacant 16, Gandía. Y recuerda, en Expert Peralta, del 10 al 23 de septiembre, precios sin IVA, con 12 meses sin intereses al 0%. Repasa nuestro catálogo. Avinguda de Alacant 16, Gandía. Entrenar en el centro de Gandía, con la mejor maquinaria del líder en el mercado fitness y en un centro totalmente reformado bajo un concepto fresco, dinámico y único en la ciudad, solo es posible en el nuevo gimnasio Fit Room, la única sala de fitness de Gandía con zona de calistenia y trabajo funcional para complementar tus entrenamientos como no lo puedes hacer en otros centros. En Fit Room, familiaridad, confianza y mimo en todo lo que hacemos. Estamos 365 días al año, por y para ti. Otter 9, venta, reparación y alquiler de carretillas elevadoras. Somos distribuidores de Hohenheim Rich, carretillas elevadora, transparentes manuales, eléctricas, apiladores, carretillas contrapesada, diésel. Consúltanos en Polígono Alcodar, calle Music 5, 962-87-4749. Otter 9, nos avalan más de 30 años de experiencia. A la muntanya, qualsevol descuit pot ser causa d'incendi. La teua actitud pot marcar la diferència. Stop al foc. Stop al foc. Stop al foc. Més prevenció, menys incendis. Digues stop al foc. Telèfon d'emergència 112, Generalitat Valenciana. Tots a una veu. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos, todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinyent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Papes Lolita. Nace en 1935 fabricando de forma tradicional como se hacía en antaño. En caldera, con aceite y sal y sin aditivos. Pruébala y disfruta de su variedad en papas de aperitivo. Papas Lolita. Las papas tradicionales de toda la vida. Mmm. Citroën Talleres Garibor les espera en la avenida Alicante 165 de Bellreguard. Le ofrece servicio pre-ITV gratuito. Vamos a pasar la ITV por usted sin coste ninguno. Evite colas y ahorre tiempo. Precios cerrados de mantenimiento y en piezas de desgaste. Disponible en tienda ya la nueva Berlingo.
Seguim en directe. Després de la publicitat tornem a aquest directe especial Fira i Festes, així a Telesafor. Ja sabem, estem en la línia del passeig de Germanies a l'entrada del recinte firal i cada vegada és més la gent que és al carrer. Així estem veient com travessa la gent per a disfrutar de les diferents activitats que tenen lloc en la ciutat de Gandia. Nosaltres estem així en este raconet que ens ha muntat dels diferents patrocinadors. Per exemple, així tenen una taula ben muntada que ens arriba gràcies a l'hotel RH Bairén, que per exemple, esta pot ser la taula de la seva boda, del banquet de la seva boda. És una meravella, ja saben. O l'hotel RH Bairén, que per exemple, també estarà en aquesta fira amb la boda com a únic tema que tindrà lloc en la ciutat de Gandia. Serà la The Wedding Experience, la fira Bodas, el dia 14 d'octubre en la ciutat de Gandia. I també tenim este set gràcies a Confort Sueños. Per què? Perquè hi ha que dormir, però també hi ha que descansar al mateix temps. I nosaltres tenim un sofà supercòmodo. I també, aquestes ulleres poden ser seues. Què han de fer? Pues passar per ací davant del set de Ràdio Gandia o de Telesafor, omplir una papereta amb el seu nom, posar-la en la urna que tenim davant dels diferents estants i després, al final del programa, a vora les 9, sortejarem unes ulleres de dona i unes ulleres d'home. Així és que poden ser seues aquestes ulleres amb nosaltres, amb aquest especial Fira i Festes de Gandia. Però hi ha més patrocinadors que fan possible aquest especial Fira i Festes. Ahora con MyRenting. No compras tu golf, lo vives por 285 euros al mes, sin entradas, con seguro, mantenimiento y todo incluido en tu cuota. Y cada tres años lo cambias y conduces lo último. Oferta Volkswagen MyRenting. Gandia Motors S.A. Gran Vía, Castell de Bairén, número 30, en el Polígono Acodar, aquí en Gandia. ¿Y por qué hacer tu lista con Gandhi Bebé? Vuestras listas de nacimiento vienen con descuentos, sorteos y cheques regalos. Más razones. Aconsejamos abrir la lista de nacimiento alrededor de la semana 22. Además, no os comprometéis a quedaros todos los productos de vuestra lista. Más razones. Mobiliario infantil y juvenil, servicio gratuito de montaje. Y además, financiación sin intereses. Gandhi Bebé, en la República Argentina, número 47 de Gandía. Parking gratuito. Visita nuestro Facebook. Acércate a nuestro stand de Telesafor y pídenos tu cheque descuento Gandhi Bebé. Y además, en SEAT Servicios Automóviles, la satisfacción del cliente es nuestra razón de ser. Llevamos 50 años trabajando para conseguir siempre el vehículo que necesitas. Tenemos la más completa gama de modelos SEAT con la emocionante combinación de tecnología y diseño. Recuerda, con 50 años de excelencia, nuestro objetivo es ofrecer un servicio integral del automóvil completo y de calidad. SEAT, 50 años de servicio integral, gracias a la confianza de nuestros clientes y a la profesionalidad de nuestro personal. Infórmate en SEAT.es, servicios y automóviles en el Polígono Alcodar de Gandía. Està ben veient les imatges de la gent que està a rebentar, afortunadament, el passeig de Germanies, on estem nosaltres ara mateix, en este set, on estem rebent visites, i me vas directament a este comodíssim sofà que tenim gràcies a Confort Sueños, i estan veient, ara ja el veuen, en imatges, Víctor Soler, portavoz del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Víctor, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani, i bona vesprada a tots els que estan així i a tots els que estan veient-nos des de les seues cases. Clar, perquè el millor és el que diem sempre, és vindre, xafar els carrers de Gandia per a viure la festa, però, clar, aquella gent que no puga per diverses raons, doncs li donem l'oportunitat. Els nostres companys tècnics fan aquest esforç per a fer aquest desplegament i fer possible aquest directe, perquè la Fira de Festes de Gandia uno no se la pot perdre, Víctor, té de tot. No se la pot perdre, Dani, jo per circumstàncies personals tinc que dir-te que feu una tasca social impagable perquè, bueno, com te dia, per circumstàncies socials, personals, jo he hagut d'estar aquests dies un poquet aliè a la Fira i Festes i normalment tota la gent passeja pel passeig, pot estar xafant la fira, però hi ha molta gent que, per exemple, està en l'hospital per diverses circumstàncies. Jo, per circumstàncies personals, he hagut d'estar aquests dos dies acompanyat a un familiar
i estava Telesafor, i la gent estava seguint la Fira i Festes per Telesafor, i això és bonico com a Gandia, que, en fi, una televisió que pot arribar a també a aquests llocs, pues poder apropar la festa de tots, les fires i les festes patronals a llocs com l'hospital o a gent que està en casa que no pot eixir per les circumstàncies que siguin. Així que enhorabona. Moltes gràcies en nom de tot l'equip de Telesafor, perquè així realment servidor el que fa és arribar quan està ja tota la paradeta muntada, els nostres companys tècnics són els que fan la feina de valent. El que comentem, Gandia, la veritat és que se supera, bueno, ja no parlem de pressupostos com els que n'havien abans, però en el que ja es fa la festa, perquè estem parlant d'una festa que és al carrer, el temps ens acompanya i podem estar contents, Víctor? Jo crec que sí, en la Fira i Festa hi ha una qüestió que és bàsica, que és que faci bon oratge. Si fa bon oratge, la gent ix al carrer i es troba a la festa, es troba a les actuacions al carrer, les actuacions teatrals, va a visitar les actuacions firals i, per tant, sempre que tinguem bon temps, jo crec que hi ha sinònim de gent al carrer i d'èxit, no? de la pròpia Fira i Festes. A partir d'ahir jo crec que pues, sí que podríem i crec que deguem ser més ambiciosos a l'hora de programar les festes d'una capital, no sols d'una comarca com era la Safor, sinó crec sí. que capital de les comarques centrals, d'un nucli de població molt important. I jo crec que això sí que a lo millor en aquests últims anys ens ha oblidat. Som Gandia, som la capital de la Safor, som ciutat ducal. I jo crec que els gandians estan demanant-li al seu ajuntament ser més ambició, tindre més ambició a l'hora de presentar un programa de Fira i Festes que amb una base que funciona i en la que tots estem d'acord, que no és cosa fàcil en Gandia, tindre consens al voltant d'una qüestió, en aquest cas jo crec que el model de Fira hi ha això, un consens. Ja ho has dit tu, que quedava massa ho dia jo, però ho has dit tu. Efectivament, jo crec que n'hi ha consens al voltant del model de la Fira i Festes, però crec que hi ha que ser més ambiciosos. Nosaltres vam donar un pas endavant molt important que no ha canviat l'actual govern perquè és un pas, jo crec, d'èxit, que és l'agrupar la Fira i Festes al voltant del cap de setmana, fer o traslladar el festiu de Sant Francesc de Borja al dilluns, i és un èxit. És un èxit a nivell de restauració, a nivell comercial, a nivell de gent en el carrer, perquè suposa concentrar la Fira i Festes en un cap de setmana i el que possibilita que la gent dels pobles, de la comarca i de fora de la comarca puguem vindre dissabte i diumenge a la nostra ciutat. Bé, hem avançat. És una qüestió en la que hi ha consens. A partir d'ahir, jo crec que les fires de l'any que ve tenim que ser tots un poc més ambiciosos. Per ganes de festa no serà. I així també és important el tema de que estem parlant d'una fira que és per a tots els públics. Sí. Es pensa en tot, per a tota la família. Tenim que programar activitats o tenim que ser capaços de programar activitats des dels més menudets fins a la gent més major. Jo pense que la gent més major a lo millor sí té activitats, sobretot al voltant de la plaça Major, de la plaça de l'Ajuntament, allò de les 8 de la vesprada, que pot sentar-se en la plaça Major i veure diverses activitats, però sí que tiren falta un poc que aquestes activitats tinguin una major qualitat. No? Hem tingut actuacions en aquesta ciutat en diversos governs, no parlem només del govern del Partit Popular, on han vingut així artistes de renom. Jo crec que això hi ha que tornar perquè sí que és cert que ahir vam tindre, per exemple, el concert de Vetusta Morla per als joves, que és un grup punter i un grup que tal vegada siga dels millors de la música espanyola, però tal vegada els nostres majors estiguin un poc oblidats o almenys les actuacions per als nostres majors no estiguin al nivell que poden disfrutar la gent doncs, més jove o d'altres estils. Però en tot cas, la fira ha de ser per a ser gaudida, per a ser disfrutada per tots, des dels més menuts fins a la gent més major. Sí. I Víctor Soler, què fa en Fira i Festes? A quins racons o quins escenaris li agrada anar? O si va al recinte firal, a quina atracció puja? Pues mira, ara precisament quan acabi esta entrevista mon anem l'Ida i jo a passejar per la fira, jo sempre puja als saltamontes. Ja és una tradició que no és ni massa arriscat ni tampoc massa tranquil. Una cosa no? segura. Una cosa intermitja com són la gent del PP, no? Conservadors però amb un punt de risc. I el saltamontes m'agrada molt, però en tot cas, per exemple, pues, a nit vam estar en el concert de Vetusta Morla, que crec que és un grup, pues, la veritat que, pues, com te dia, punter al panorama musical espanyol. I després m'agrada molt el comboi que se forma al voltant de la Casa de la Marquesa, tant en el vermut, a migdia com per la nit, pues, gent més o menys de la meva edat, amics, que aquestes coses que té la fira, no? Que t'apropa amb gent que durant tot l'any no veus, molta gent de Gandia que està treballant fora i que aprofita la Fira i Festes per a visitar la nostra ciutat,
i pues, veus gent que a lo millor durant tot l'any no pots i tens aquests retrobraments que són pues, molt agradables. És el comboi que té la Fira de Festes de Gandia. El comboi de la Fira de Festes, la cerveseta de migdia, després te'n vas a dinar i a partir d'ahí lo que fas a Balta. A deixar-nos llevar. Efectivament. Lídia, que toca saltamontes ara després de la Fira. Molt bé, Víctor Soler, com a portaveu del grup municipal del Partit Popular Ajuntament de Gandia, moltes gràcies per fer-nos una visiteta a aquest estant de l'especial Fira de Festes de Gandia. I ara no dic a continuar treballant, sinó a continuar disfrutant de la Fira de Festes. Efectivament, Dani. Moltíssimes gràcies una vegada més a vosaltres i a tota la gent de Gandia que isca al carrer i sobretot la gent de la comarca i dels pobles que estan veient-nos que visitin la nostra Fira de Festes. Molt bé, gràcies, Víctor. A vosaltres. Ja ho saben, Víctor ho ha dit, que han de disfrutar la fira, però la veritat és que jo vaig agarrar-me el ventall de nou perquè jo no sé per què, quina temperatura hi haurà ara i per què tenim aquesta sensació de que fa més calor de la que realment fa. Ens alegrem, clar que sí, perquè en aquestes temperatures pues, anem al carrer a disfrutar de la fira i festes, però la veritat és que en el ventall i la butxaca anem així de dubtes perquè si jo us dic Jordi Pallà, vostès diran, clar, el meteoròleg, doncs bé, va a visitar-nos i vull que em diga per què jo tinc més sensació de calor de la que realment fa l'ambient, esta basca que es fa. Però abans anem a veure un vídeo que és una de les activitats que veuran esta nit de diumenge a partir de la una de la matinada. I de què es tracta? Del Correfoc, un espectacle pirotècnic que eixirà des de la plaça Crist Rei fins a la plaça Prado, a càrrec de la colla de dimonis Correcagarneres. La colla es va constituir en l'any 99 en Terrateig, impulsat per un grup d'amics i realitza correfocs per nombroses poblacions. I aquesta nit, aquesta matinada, a la una, estarà així pels carrers de la Fira Festes de Gandia, carrers de Gandia, des de la plaça Crist Rei fins al Prado, a partir de la una del matí. Ahí trobaran el tradicional ball del dimoni amb la presència de Lucifer i la Diablesa com a personatges principals. Anem a veure un poc de correfocs i ara parlem de l'oratge. Thank you.
Seguim en directe, así en este especial Fire Festes de Gandia en Telesafor, así a peu de carrer, y mai millor dir, perquè és literalment a peu de carrer, perquè estem así en la línia del Passeig de Germanies a l'accés del recinte firal, y así es gent que entra, gent que ix, familiars, tots carregats de pomes en caramel, de globus, la veritat és que molta activitat en la Fire Festes de Gandia. Recorden que a les 9, d'ací un ratet, estes ulleres poden ser seues, perquè anem a sortejar unes ulleres per a home i unes ulleres per a dona de la mà d'Àngels Visió. I aquesta és la urna on han de dipositar la papereta que poden trobar ací a l'estand del grup Ràdio Gandia. Omplir amb les seues dades, el seu nom, la tiren ací dins i després les ulleres o d'home o de dona poden ser seues. Però ara anem a parlar de l'horatge. Us ho comentava abans de veure el vídeo de Correfocs. La veritat és que es va dir que podíem disfrutar bona cosa i tranquil·lament de la Fira de Festes de Gandia perquè el bon temps, i vaja, que si el bon temps, amb temperatures ben altes, ens acompanyaria. I així ha sigut. Però volem saber si el dilluns es manté la previsió de possible pluja, encara que siga poc. Volem saber què passarà estos pròxims dies. Jordi Pallà, meteoròleg, Jordi, molt bona vesprada. Què tal, bona vesprada? Bueno, meteoròleg de la web, horagenet.com, i també encarregat de donar-nos la previsió meteorològica durant, en Telesafor durant ja fa dos anys, no? Portem vora dos anys ja, sí, donant el temps tots els dies, migdia i nit, i disfrutant de l'horatge de la Comunitat Valenciana i d'ací de la Safor concretament. Te n'has vingut perquè tu eres... Jo soc Alcoyà. Alcoyà. Visc a Nàquera, per tant, soc un poquet nòmada. I avui diu, pues vaig a Gandia, a la Fira de Festes. M'encanta visitar la Fira de Gandia. Com a bon Alcoyà, estic veient molt de temps en Berreguard, tinc molt bona relació en la Safor, tinc molts amics en Gandia, i m'agrada vindre, pues, això, pegar una volteta per ací, fer-me una cervesa, saludar a quatre amics i saludar-vos a vosaltres. I com estàs veient la Fira de Festes d'enguany? Has pillat bon dia, bona temperatura. La veritat que un poquet calorosa, però bueno, era el que estava previst. Sí, sí. Podem estar contents perquè esperàvem pluja, va ploure la setmana passada, estem tenint un principi de tardor prou mogudet, ara volíem solet i calor per a fira, cosa que molta gent potser li ha semblat un poquet massa, perquè a voltes tanta calor pues, no ens agrada. Agobia un poquet. Agobia un poquet, però és el que volem, és sol calor. Sembla que demà n'hi ha algun xicot de canvi, refresca, ja no farà... Ja era hora, que refrescara. Sí. Via les temperatures, al millor al centre del dia, seran bones, 26, 27 graus. De matí n'hi ha possibilitat de que manega el dia aixina prou ennuvolat, que pugui caure alguna goteta, si és que plou, no serà pluja general, no afectarà tota la Safor, però sobretot en les poblacions més pròximes a la costa podrà arribar a caure algun ruixat, estic parlant de 9, 10, ja que a les 11 del matí no arriba, i a partir d'ahir escampa i solet i bona vesprada per acabar-li la fira a les festes. Per tant, les activitats al carrer que queden per al dia de demà tenen, pues, es poden desenvolupar en tota tranquil·litat, i la solemne processó en honor a Sant Francesc de Borja, el patró de Gandia, a partir de les 8 de la vesprada, tranquil·litat absoluta, no? Totalment tranquil de vesprada. Ja et dic, aquestes 4 nuvoletes que poden haver de matí, el percentatge de pluja pot ser del 10%, o sigui que és molt difícil que ploga. Sí. Jo no agafaria el paraigües, però a partir... Sempre va la pena dir, agafeu-lo per si de cas. Jo no l'agafaria. Directament. No, perquè si poden caure 4 gotes, no crec que ni arribi a produir-se la precipitació. De vesprada ja vol solet, això sí, pot ser, conforme caiga la vesprada, rebequeta, perquè demà refrescarà, perquè demà ja serà un dia ben fresquet, amb vent del nord-oest, que així, pues, ara no parlem de la mar perquè pareix que ja ha passat l'estiu, però altera la mar, els pescadors han de tenir en compte que demà la mar quedarà més alterada i refrescarà prou la temperatura. Ja ho han escoltat, ho ha dit Jordi Pallà, que és l'expert en meteorologia, ese és el titular, demà, dilluns, 1 d'octubre, agafen la rebequeta perquè pot refrescar, i més de 4 ara estaran en casa voltant d'alegria perquè diran ja era hora que refrescara. Perquè, Jordi, jo comentava abans que així jo porto el ventall darrere, perquè la veritat és que la sensació de basca que fa és brutal. Sí. Per què tenim aquesta sensació tèrmica de que fa més calor de la que realment fa? Pues perquè en aquestes situacions meteorològiques estem parlant de calma, estem parlant d'anticicló, estem parlant de vent fluixos que entren des de la mar, carregats d'humitat, i llavors la humitat és molt alta. Es barreja una temperatura prou alta, aquests dies, temperatures de 30 graus al centre del dia, humitat del 80%, això fa que la sensació de calor que té el cos siga molt més alta i que patim més i que suem en no res que facis.
Encara hi ha gent que dubta, que diu que això del canvi climàtic és un invent d'algun interessat, però que és un invent per a res. És a dir, la inestabilitat ara de com va canvien les temporades de l'any, que abans estaven molt més definides, ara ja es porta un poquet de cap. No? I tot això és el tema del canvi climàtic, suposa. El nostre clima és un clima irregular. O sea, jo definiria el clima de la Comunitat Valenciana, el clima mediterrani, com algo molt irregular. També he de dir que jo crec que hi ha molt poqueta gent ja que dubte que siga negacionista. Crec que hi ha alguno, com crec que és Donald Trump, un tal Donald Trump que diu que dubta, però bueno, es podem esperar de tot. Ahí tenim un problema, perquè és un dels que més mana en aquests moments. I bueno, pues la veritat és que no favoreix molt el fet de que pues, s'han tallat moltes investigacions de cara a treballar, a lluitar contra el canvi climàtic. És una evidència. Jo sempre que parlo de canvi climàtic parlo un poc de lo que és el cicle de l'aigua, perquè la gent ho entenga. El concepte de canvi climàtic molta gent no acaba d'entendre, no? El canvi climàtic és que ja no plou, que sí que plou. No, estem en un clima molt irregular i el fet de que canviem el clima anem a fer un clima que sigui més irregular. Pot ploure, a lo millor, al final de l'any, cosa que a Gandia la mitjana de precipitació són 550 litres per metre quadrat en un any. Entonces, la distribució d'aquesta pluja pot ser que el canvi climàtic provoque que caiga en quatre trompes d'aigua. Sí. Entonces, jo sempre, quan parlo de canvi climàtic, parlo del cicle de l'aigua. Imagina't una muntanya, imagina't el Montgó, imagina't la mar. Quan érem joves, n'hi havia horta. Moltes voltes aquesta horta està substituïda per urbanitzacions, per construccions, per polígons industrials. Això fa que quan plou ja no hi filtra aquesta aigua. Ja estem canviant el cicle hidrològic. Estem contaminant més que contaminàvem. Aquest cicle hidrològic, també l'atmosfera forma part del cicle hidrològic. Estem canviant tantes coses que estem canviant tot el cicle hidrològic, inclosa l'atmosfera, inclòs el clima. Clar, la veritat és que dona goig escoltar-te perquè ho expliques i s'entén a la primera perquè la qüestió meteorològica és complicada. En qüestió de previsió, Jordi, clar, és molt arriscat perquè ara jo recordo que la meteorologia en les televisions d'àmbit estatal durava no res, dos minuts, però ara ja es comencen a dir-te les previsions per a dies i dies i dies i dies. Això és un poc perillós, tampoc es pot fer una previsió exacta per a tants dies. Jo no soc partidari de fer previsions a més de 3-4 dies si vols que siguin fiables. Pots mirar mapes, perquè avui en dia en internet pots mirar mapes a 10-15 dies, n'hi ha webs que donen previsió a 15-20 dies però no tenen cap fiabilitat. Jo recomano evidentment la meva web, orachinet.com, perquè no fem previsions a més de 4 dies. De fet, quan revisem les previsions, sempre acabes canviant-la. Sí. Per tant, si acabes canviant la previsió a 2 o 3 dies, si recordes, parlàvem l'altre dia en Ràdio Gandia, de que el dilluns estava previst que ploguera i fins i tot donava bona cosa de pluja la migdia vesprada de dilluns. En 2 o 3 dies ha canviat la previsió i dona possibilitat d'algun ruixat que jo crec que finalment no plourà. No es poden fer previsions a més llarg plaç, el que passa és que avui en dia els mitjans de comunicació juguen a cridar l'atenció donant-te previsions a 15 o 20 dies, que bueno, sempre hi ha algú que se les creu, però jo personalment no me les creuria. Ja ho sabem, si volen la previsió meteorològica més de major confiança i més professional, és tan sols entrar a clic www.oragene.com i ahí tenen tota la meteorologia, la previsió meteorològica més professional que puguen trobar de la mà de Jordi Pallà. Jordi, una última pregunta. Segons el temps que hem tingut, jo no sé si no té res que veure, el temps que hem tingut durant aquest estiu, es pot dir, pues mira, segons el que ha plogut o com no ha plogut molt o poquet, es espera un hivern més plujós, més gelat, o això no té res que veure? No, les tendències parlen d'un hivern que no va ser molt fred. Els estudis que n'hi ha diuen que no serà massa plujós, tampoc diuen que va ser molt sec, però, torno a repetir-te, estem en un clima molt irregular. Hi ha gent que s'aventura a fer aquestes previsions a llarg plaç, no tenen res a veure. És igual que quan tenim un estiu molt calorós, la gent diu, ui, anem a tindre gota freda, anem a tindre temporal. No té res a veure una cosa amb l'altra. Enguany hem tingut ja dues situacions de gotes fredes. També m'agrada molt puntualitzar que gota freda no és sinònim ni d'inundacions, ni de riuades, ni de desgràcies. És sinònim de possibilitat que pugui ploure molt en poc de temps i de distribució molt irregular. Sí. Si el dones compte, també crec que ho comentàvem la teoria de ràdio tu i jo, els principals temporals que hem tingut, no a la Safor, que també, sinó a la Comunitat Valenciana, solen ser octubre-novembre. Recorde el 3 de novembre del 87, així a la Safor, el barat de Beniopa, n'hi ha fotografies, n'hi ha dades. Les inundacions. Estem parlant sempre de final de tardor o ja tardor avançada. Per què? Perquè ara, a principi de setembre, a final d'agost, tenim una situació més pròpia d'estiu. Inestabilitat, ruixats, una tamborina d'aigua, així plou 50 litres, però l'oliva cau en 20 o 10,
o plou més a Barx. La situació, diguem, geogràfica, les muntanyes també tenen molt a dir. Entonces, no té per què un estiu calorós que siga després precís que tinguem una gota freda molt important. No és causa-efecte. O enguany, per exemple, que està sent relativament fresquet, tot i la queixa que el festo abans de la calor, està fent menys calor que a 3 anys. Jo recordo sempre l'entrada al col·le a l'escola, els últims anys estava sempre marcada per la polèmica de que feia molta calor per als nanos. Sí, sí. Enguany, pues, bueno, està fent calor, però la calor menys, diguem, més suportable. Més suportable. Això no vol dir que no anem a tindre un temporal important. Ojalà tinguérem una tardor plujosa i que ens vinguera molt bé a tots per a recarregar aqüífers, per a tindre reserves d'aigua i perquè els boscos estiguin pletòrics. Perfecte. Ja sabem, parlant de previsió meteorològica, hem d'acudir a una veu experta, perquè, per exemple, escoltem moltes que es diuen pues per a demà es preveu que lluisca el sol, però no descartem la possibilitat de que es formi algun núvol i pot ser que ploga. Clar, aigua adivinen tots. Doncs bé, ese no és el cas de Jordi Pallà. Oraginet.com és la web on podem veure la previsió meteorològica en tota confiança. I també, ja saben, Jordi Pallà, cada dia en Telesafor. Jordi, perfecte. Un plaer tornar a compartir una xerradeta amb tu i a seguir disfrutant de la Fira de Festes. El plaer és segur meu. Moltes gràcies. Gràcies. Fins una pròxima. Seguim en directe ara mateixa quan són les 8:30 de la nit. Es queda vora mitja horeta de directe especial Fira de Festes. Així és que escoltem uns consells publicitaris, però tornem de seguida corrents així. Porque somos especialistas en todo tipo de aromas, ven a De Perfume. Pregúntanos y consigue tu esencia favorita a precios increíbles y con una gran duración. Consigue tu perfume desde 3,50 euros. Perfumes desde 3,50 euros. En De Perfume personalizamos botellas y todo tipo de obsequios para tus celebraciones. Siempre contamos con las últimas novedades del mercado. Ven y nuestro equipo te ayudará en aquello que necesites. También disponemos de todo tipo de fragancias para tu hogar. Brumificadores, lámparas catalíticas, jabones naturales o sabores de armarios. De Perfume. Estamos a ras de suelo en la calle Mayor de Gandía. Pide tu muestra gratuita solo por venir a conocernos. Comenzamos nueva temporada en Teatro Gandía Palace. Sábado 13 de octubre. El nuevo show de Jaimito Borromeo. Sábado 20 de octubre. Noche de risas con Raúl Antón. Ya puedes comprar tus entradas online para todos los espectáculos a través de nuestra página web teatrogandiapalas.com y nuestras páginas en Facebook e Instagram. Teatro Gandía Palas, calle Rioja 4143, Playa de Gandía. Que no te lo cuenten más. Descubre el nuevo método de óptica que propone Ángels Visión. Somos fabricantes y mayoristas, de la fábrica a la óptica. Primeras marcas y últimas tendencias en gafas de vista y de sol, a precios únicos y sin letra pequeña. Prueba nuestra lente única, exclusiva de Ángels Visión. Máxima calidad al mejor precio, para que renueves tus gafas sin vaciar tu bolsillo. Ven por las gafas estrella de Ángels Visión, Clip On. Gafa de vista y gafa de sol en una sola gafa que te facilitará tu día a día. En Ángels Visión te damos alas para volar. Calle Ferrocarril de Alcoy 58 y calle Mayor 54 de Gandía. Contenedores Navarro, gestión de residuos, escombros, podas, madera, basura industrial, papel y cartón, maquinaria para todo tipo de trabajos, mini excavadora JCB, pala frontal o cargadora Volvo, excavadora de 8 toneladas. Contenedores Navarro, Carrer Benipeiscar 6 y 8, Real de Gandía, 96-286-2875 y en el 637-340-700, contenedoresnavarro.com. Som més recursos per a pobles i ciutats. Som justícia social. Som autonomia municipal. Som igualtat per a xicotets i grans. Som el nou pla bianual d'ajudes per a serveis i obres municipals. Som Diputació de València. Colze a colze amb els ajuntaments, amb les persones,
Els ajuntaments tenen fins el 4 d'octubre per presentar els projectes de les obres ja aprovades. En Expert Peralta, del 10 al 23 de septiembre, precios sin IVA y con 12 meses sin intereses al 0%. Repasa nuestro catálogo. Avinguda Alacant 16, Gandía. Y recuerda, en Expert Peralta, del 10 al 23 de septiembre, precios sin IVA con 12 meses sin intereses al 0%. Repasa nuestro catálogo. Avinguda de Alacant 16, Gandía. Entrenar en el centro de Gandía, con la mejor maquinaria del líder en el mercado fitness y en un centro totalmente reformado bajo un concepto fresco, dinámico y único en la ciudad, solo es posible en el nuevo gimnasio Fit Room, la única sala de fitness de Gandía con zona de calistenia y trabajo funcional para complementar tus entrenamientos como no lo puedes hacer en otros centros. En Fit Room, familiaridad, confianza y mimo en todo lo que hacemos. Estamos 365 días al año, por y para ti. Hotter Ninth, venta, reparación y alquiler de carretillas elevadoras. Somos distribuidores de Junkheim Ridge, carretillas elevadora, transparentes manuales, eléctricas, apiladores, carretillas contrapesada, diésel. Consúltanos en Polígono Alcodar, calle Music 5, 962-87-4749. Hotter Ninth, nos avalan más de 30 años de experiencia. Les 8 i 35 minuts, continuem en este directe especial Fira i Festes, així, en ple passeig de les Germanies, veient a la gent com passa per a disfrutar de les activitats de recintes firals. Ja saben, nosaltres, Telesafor, els acostem des del divendres i fins a demà dilluns, la Fira i Festes, l'ambient que hi ha al comboi de la gent, així, als carrers de la ciutat de Gandia. I tot gràcies a l'àmplia i variada programació d'aquesta Fira i Festes de Gandia del 2018. Y entre las personas que disfruten del ambiente está una de las responsables políticas municipales que también es política, pero también es veína, es persona y, por tanto, vol disfrutar. Lorena Milbaques, que es vicealcaldesa, regidora de Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives i que ara s'ha afegit alguna que altra cosa més. Educació i alguna cosa més. I joventut i moltes més coses. Bueno, Lorena, com estàs passant la Fira de Festes de Gandia del 2018. Home, la veritat és que disfrutant-la i gaudint-la a tope dels amics i també dels fills i de la família i cansada. Ens queda un dia, però la veritat és que estem esgotats perquè volem gaudir al màxim del dia a dia i les 24 hores no ens donen per a poder arribar a tots els espais. Però molt contenta i molt satisfeta de veure que la ciutat està a tope, que la ciutat està plena de gent i que està gaudint de tots els espectacles i totes les activitats. I aquests són els comentaris que m'arriben de la gent del carrer i des d'aquest punt de vista totalment orgullosa d'aquesta organització, d'aquesta fira, que serà per a mi l'última ja de la legislatura i l'última de la carrera política. Clar, serà l'última perquè després ja penja, diguem, la motxilla com a política. Això n'hi haurà moments... Clar, és una decisió presa en tot el coneixement i en tot el raonament, però suposa, Lorena, que hi haurà moments de dir ai, que tira enrere o no? Sí, a veure, tirar-me enrere, Dani, ja no, perquè tirar-me enrere efectivament ja porto molts mesos plantejant-me, ho porto molts mesos meditant-ho i la veritat és que, com vaig dir en el seu dia, la balança ha decantat més cap a la part familiar, cap a la part personal, perquè en aquests moments ho requeria a casa, ho requerien els meus fills i al final ha sigut una decisió presa inamovible, no hi ha marxa enrere, no? Però sí que és cert que quan pares a mirar i pares a pensar en tot allò que portes darrere, jo fa més de 16 anys que estic dedicada a això, la veritat és que se te queda ahí el cuquet a la panxa de dir vaig a saber estar sense estar treballant el dia a dia les 24 hores per la ciutat i per millorar les coses, no? Jo crec que vaig a notar-ho molt, però també és cert que vaig a tindre molta feina en casa, vaig a intentar que ara aquest canvi siga efectiu cap a la part més familiar i més personal. Jo suposo que els nanos que estan per ahir, la família, només els ha faltat aplaudir quan està escomitat i diu guanyem de nou a la nostra mare. Efectivament, ells no paren ara també de preguntar quan acaba això, perquè ja volen que acabi definitivament, tot i que ells, la veritat, s'han criat
amb la política. Jo recordo la primera fotografia del meu fill, era amb el Cuco, en 4 mesos, i ara va complir-ne 12. O sigui, imagineu-se, ells també porten una trajectòria política darrere de sa mare, que efectivament ara ja estan cansats i ja demanen que no, no? En alguns casos, en alguns altres els encanta també. Però sí que és cert que ara estan per ahí també i al final arriba un moment també que has d'abandonar això, perquè jo sempre dic que això no és una carrera professional. La política és un pas més en la vida d'una persona i el meu pas ja ha estat i ara cal tornar a la meva feina i tornar a la meva casa. Però estem parlant d'una retirada completa o una retirada de primera línia? De moment una retirada completa. Completa? Dani. Sí, de moment una retirada completa, una retirada de descans, una retirada de dedicar-me a altres coses i jo no sé si el dia de demà caldrà a lo millor tornar a reprendre aquest posicionament, però en aquests moments cal una retirada completa. La porta no es tanca mai, es deixa sempre entreoberta, que corre a l'aire per si de cas ha de tornar a obrir. I per què? Diu, pues perquè m'ho mereix, m'ho ha guanyat. Efectivament. Lorena, però així tot, disfrutant de la Fire Festes i el que comentem, que és una fira que ens agrada més o menys en quant a contingut, es manté aquest model dels últims anys que es va encertar, i s'intenta adaptar a si el pressupost és més alt, més baixet, ja no estem parlant d'aixòs, per exemple, 1 milió d'euros que tenia abans de pressupost, ara són 300.000 euros, és adaptar-se al pressupost per a fer una cosa digna. Jo crec que sí, jo crec que la gent que ens estiga veient i que estiga gaudint de les activitats que hi ha al carrer, se n'està donant que hi ha activitats, com dèiem abans, per a tots els públics. Hi ha activitats per als més menuts, hi ha activitats per als més majors, hi ha música de diferents tipus, tenim el Parc de la Festa amb diferents grups, tenim també el Maria Enríquez amb uns altres, la Casa de la Marquesa, el Jardí de la Casa de la Marquesa amb uns altres, ahir teníem òpera també a la plaça de l'Ajuntament. Hi ha moltíssimes activitats, diferents tipus de teatre, teatre infantil, teatre al Teatre Serrano per a gent més adulta, diferents activitats joves, des de jocs al carrer fins a activitats per als més menuts en el territori Borja, també coneguent la història i la cultura de la nostra ciutat. Jo crec que efectivament, Dani, no són els diners els que fan la festa. La festa s'ha d'adaptar als diners que hi hagin i ha d'intentar arribar al màxim de gent possible. I la veritat és que ha sigut tot un èxit. Jo crec que aquest canvi de model que es va produir en el seu dia, i des d'ací un record del regidor de Cultura en aquell moment, no? Jo ho dia l'altre dia també en un mitjà, el company Marcelí Giner, que va faltar fa poquet, va ser una època de transició en aquest model de fira que veníem d'un model més tancat, d'un model sols de parc d'atraccions, va intentar imposar en aquell moment des de Bloc aquest model de fira oberta i participativa, i la veritat és que va funcionar molt bé i ara s'ha consolidat ja, jo crec que ja tenim una fira per a totes i per a tots, una fira gratuïta en la seva majoria i una fira que està, com el dic, a l'abast de qualsevol públic. Sí, la veritat és que acabes de comentar, Marcelí ja no està entre nosaltres, desafortunadament, però va tindre temps suficient per a comprovar que aquest model que va posar damunt la taula va ser tot un èxit i continua sent tot un èxit. Però se veia cabuda per a novetats, iniciatives, projectes, activitats noves, per exemple, enguany s'ha introduït el punt violeta. Parlem de la lluita contra la violència masclista, parlem d'aglomeració de gent, de fer aquesta crida i aquest punt d'informació, assessorament, que ha arribat a Gandia, a la Fira i Festes. Sí, perquè pensàvem que aquest toc de la igualtat a la Fira i Festes feia falta, també. Portem treballant des de tot l'inici de la legislatura, des de l'àrea d'igualtat i diversitat i polítiques inclusives, en els diferents aspectes de la igualtat en tots els departaments de l'Ajuntament de Gandia, però sí que és cert que la nostra Fira i Festes per excel·lència, el nostre festivitat més important al carrer i on, efectivament, com tu bé dius, Dani, hi ha moltíssima gent, moltíssimes aglomeracions, ens faltava aquest punt de la igualtat. I el fet de tindre la ubicació del punt violeta està anant magníficament bé. Jo he estat els 2 dies que ha estat instaurat al Parc de la Festa, tant el divendres com ahir mateix a dissabte vaig estar allí amb ells, i la veritat és que ha passat moltíssima gent per aquest estant on se'ls informava d'aquesta necessitat de gaudir d'unes festes lliures de masclisme, que les dones tenim dret també a viure la festa en tranquil·litat i a que ningú ens agobia i ningú ens acose pel simple fet de ser dones. Sí. I la veritat és que aquesta informació ha funcionat molt bé i, a més, com veieu, amb les pulseres del Respecta'm, que totes i tots han pogut arreplegar en l'estand del punt violeta i que portem totes i tots, i jo ja l'he vist a moltíssima gent pel carrer, jo crec que és una manera de recordar, no?, dia a dia el Respecta'm, respecte a la dona que també té dret a viure unes festes lliures de masclisme. I també, perquè estem parlant de Fira i Festes, estem parlant de tradició, estem parlant dels nostres trets d'identitat, per tant, la nostra llengua,
el bus de la llengua, també. Efectivament, això és una altra de les novetats per enguany. Ja veieu que acaba la legislatura, acaba l'any, l'última fira... Tirar la casa per la finestra. I tirar la casa per la finestra. Efectivament, aprofitarem també la fira per a demà mateix arribarà el bus de la llengua a la nostra ciutat. Uh-huh. Un bus que el que pretén és pues això, apropar la cultura, apropar la història i apropar els trets identitaris nostres dels valencians i les valencianes, la nostra llengua, a totes i a tots. El bus de la llengua estarà demà, dia festiu, dia de Sant Francesc de Borja, a la nostra ciutat, per al públic obert, per al públic en general. Estarà en horari de matí i en horari de vesprada a la plaça del Prado. Allí hi ha diferents tallers lúdics, entre els quals bueno, pues es pot utilitzar tabletes electròniques o l'alfa ruleta, que existeix també, per a jugar amb la llengua, per a promocionar l'ús de la llengua i que totes i tots el parlem i no el deixem perdre, perquè si la utilitzem mai perdrem la nostra llengua, si no acabarem perdent-la. Malament. I crec que és important no perdre un tret tan important com eixe. Ja s'ha patit prou en la nostra història, no hem de... tirar enrere. Efectivament. Lorena Bilbaques, com a vicealcaldessa i regidora d'Igualtat, Diversitat, Polítiques Inclusives i Punts Suspensius, Educació, Joventut. Moltes gràcies per aquesta visita, aquest set de l'especial Festes de Teresa Fort. I ara, a continuar. Encara estàs en responsabilitat política, però també t'estàs per a disfrutar en la família de la Fira Festes. Sí, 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 a continuar, perquè encara ens queden... Ara vull anar a un teatre també que hi ha a la plaça del Prado, després volem anar també a l'Orquestra Panorama, que també està esta nit al Parc de la Festa. A tope, al màxim. A tope, al màxim. I, entre tant, anirem a altres activitats pel carrer. I moltíssimes gràcies, Dani, a vosaltres sempre, per donar-nos veu, per poder dirigir-nos a totes i a tots. Un plaer. A vosaltres. Bueno, fins una pròxima. Seguim en directe perquè tenim encara alguna entrevista que d'altra per a parlar de música que formarà part d'aquesta Fira Festes de Gandia de l'any 2018. Però anem a uns consells publicitaris i tornem de seguida. Quan dic de seguida és en un 3 i no res. Així és que no es mengen d'ahir. Otter 9, venta, reparación y alquiler de carretillas elevadoras. Somos distribuidores de Junkheim Ridge, carretillas elevadora, transparentes manuales, eléctricas, apiladores, carretillas contrapesada, diésel. Consúltanos en Polígono Alcodar, calle Music 5, 962-87-4749. Otter 9, nos avalan más de 30 años de experiencia. No te lo cuenten más. Descubre el nuevo método de óptica que propone Ángels Visión. Somos fabricantes y mayoristas, de la fábrica a la óptica. Primeras marcas y últimas tendencias en gafas de vista y de sol, a precios únicos y sin letra pequeña. Prueba nuestra lente única, exclusiva de Ángels Visión. Máxima calidad al mejor precio, para que renueves tus gafas sin vaciar tu bolsillo. Ven por las gafas estrella de Ángels Visión, Clip On. Gafa de vista y gafa de sol en una sola gafa que te facilitará tu día a día. En Ángels Visión, te damos alas para volar. Calle Ferrocarril de Alcoy 58 y calle Mayor 54 de Gandía. Som més recursos per a pobles i ciutats. Som justícia social. Som autonomia municipal. Som igualtat per a xicotets i grans. Som el nou pla bianual d'ajudes per a serveis i obres municipals. Som Diputació de València. Colze a colze amb els ajuntaments, amb les persones. Els ajuntaments tenen fins el 4 d'octubre per presentar els projectes de les obres ja aprovades. A la muntanya, qualsevol descuit pot ser causa d'incendi. La teua actitud pot marcar la diferència. Stop al foc. Stop al foc. Stop al foc. Més prevenció, menys incendis. Digues stop al foc. Telèfon d'emergència 112, Generalitat Valenciana. Tots a una veu.
Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería. Alcira, Ontinient, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio. 962-869-087. Saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Papes Lolita. Nace en 1935 fabricando de forma tradicional como se hacía en antaño. En caldera, con aceite y sal y sin aditivos. Pruébala y disfruta de su variedad en papas de aperitivo. Papas Lolita. Las papas tradicionales de toda la vida. Mmm. Citroën Talleres Garibor les espera en la avenida Alicante 165 de Belreguard. Le ofrece servicio pre-ITV gratuito. Vamos a pasar la ITV por usted sin coste ninguno. Evite colas y ahorre tiempo. Precios cerrados de mantenimiento y en piezas de desgaste. Disponible en tienda ya la nueva Berlingo. De osteopatía Julio Ribes y depilación láser Gandía. Tratamos tu salud de forma integral. Pustorólogos, osteopatías, fisioterapeutas, espinólogos, biomecánicos, nutricionistas y ahora, última tecnología de depilación láser. Efectividad desde la primera sesión. Con más de 10 años de experiencia en depilación láser. Una visión más holística a tus problemas de salud. Centro de Osteopatía Julio Ribes y depilación láser Gandía. Calle Castelló de Les Guerres 2, bajo Gandía. Frente Gimnasio Fit Room. Porque somos especialistas en todo tipo de aromas, Vena de Perfume. Pregúntanos y consigue tu esencia favorita a precios increíbles y con una gran duración. Consigue tu perfume desde 3,50 euros. Perfumes desde 3,50 euros. En De Perfume personalizamos botellas y todo tipo de obsequios para tus celebraciones. Siempre contamos con las últimas novedades del mercado. Ven y nuestro equipo te ayudará en aquello que necesites. También disponemos de todo tipo de fragancias para tu hogar. Brumificadores, lámparas catalíticas, jabones naturales o sabores de armarios. De Perfume, estamos a ras de suelo en la calle Mayor de Gandía. Pide tu muestra gratuita solo por venir a conocernos. Comenzamos nueva temporada en Teatro Gandía Palas. Sábado 13 de octubre, el nuevo show de Jaimito Borromeo. Sábado 20 de octubre, Noche de Risas con Raúl Antón. Ya puedes comprar tus entradas online para todos los espectáculos a través de nuestra página web teatrogandiapalas.com y nuestras páginas en Facebook e Instagram. Teatro Gandía Palas, calle Rioja 4143, Playa de Gandía. ¿Por qué hacer turista con GandiBebé? Pues bien, varias razones. Asesoramiento profesional y personalizado. Guardamos los productos hasta que tu bebé cumpla 2 meses. Ayudamos a familiares y amigos a escoger sus regalos. Financiación de tus compras sin intereses. Diversidad de producto. Especialistas en sillas de coche a contramarcha con instalación gratuita y servicio postventa. Acércate a nuestro stand de Telesafor y pídenos tu cheque descuento GandiBebé. GandiBebé, República Argentina 47 en Gandía, parking gratuito, visita nuestro Facebook. Y ahora con MyRenting, no compras tu golf, lo vives por 285 euros al mes, sin entradas, con seguro, mantenimiento y todo incluido en tu cuota. Y cada 3 años además lo cambias y conduces lo último. Oferta Volkswagen MyRenting, Gandía Motors S.A. Gran Vía, Castell de Bairé, número 30, en el polígono Alcodar de Gandía.
y en SEAT Servicios Automóviles. La satisfacción del cliente es nuestra razón de ser. En tu concesionario SEAT en Gandía encontrarás el servicio postventa más completo de la SAFOR. Taller especializado con las más modernas tecnologías y un equipo humano en continua formación. Con 50 años de experiencia dedicados a brindar las mejores respuestas a las necesidades de los conductores. Queremos que en una sola visita encuentres todo lo que necesitas. Así conseguiremos que ahorres tiempo y dinero. Nuestro principal aval, la fuerte vocación de servicio y el trato personalizado con los clientes. Servicios y automóviles SEAT. 50 años dedicados a aportar las mejores soluciones de movilidad para ti y los tuyos. Infórmate en SEAT.es. Servicios y automóviles, Polígono Alcodar de Gandía. Están veient, mentre jo parlava, les imatges del tràfic de gent que hi ha en el passeig de les Germanies, en esta entrada on estem nosaltres, en este especial Fira i Festes de Telesafor, en este accés al recinte firal d'aquesta Fira i Festes. Una Fira i Festes que estem demostrant en tots els directes que hi ha oferta per a tots, hi ha activitats per a no avorrir-se. I una d'aquestes activitats la tenen demà mateix, dilluns, a les 13 hores, a la 1 de la vesprada. A on? Al Jardí de la Marquesa. Amb bona música, si tenen ganes de passar-ho bé, vagin al concert del Vermut. I allí actuarà la romàntica Blues Band. I dos membres d'aquesta banda estan amb nosaltres. Ell és José Bernabé, la veu de Romàntica Blues Band. José, molt bona vesprada. Bona nit ja, estes hores. Bona nit ja, bona nit. I també s'acompanya Álvaro Ballester, que és esta flauta i saxo de la Romàntica Blues Band. Álvaro, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Jo, Arrea, bona vesprada. Ja és que ja no sabem ni l'hora que estem en tots els directes. Demà és el dia, a la 1 de la vesprada. Està ja tot preparat, tot el repertori assajat? O esta nit encara n'hi ha més assajos, o ja no? Està tot preparat. Tot a punt ja perquè la gent demà vinga, es divertisca amb nosaltres, se ho passi bé, que es faci el seu vermudet i acabant a dinar i perfecte. A la 1 de la vesprada comença aquest concert del vermut. La veritat és que és un enfocament d'un concert perfecte, perquè esteu en el Jardí de la Marquesa, l'hora del vermudet és perfecte, el marc, no? Sí, clar, perquè estar allí disfrutes, no?, de la bona música també, de la romàntica, i estàs allí tranquil i quan acaba pues, te'n vas a dinar amb els amics i tal, i un matí redó i perfecte. I a més, estem parlant de la Romàntica Blues Band, que sou una banda, fa 4 o 5 anys que es vau formar i des d'aquest moment que assistiu a la Fira i Festes de Gandia per a donar-vos donar el vostre concert. Sí, jo crec que en este any ja van a pagar-nos un quinquenio, perquè són 5 anys. Eh? Sí, sí. Per tant, com va anar a ser la Romàntica Blues Band? Comenteu-me, fa 5 anys. Pues, bueno, som... Arriba't el micro perquè tant de soroll que el senten bé en casa. Molt bé. Som gent que tota la vida hem estat en grups locals de Gandia i tal, i ja ens han fet majors i a punt de jubilar-nos quasi, i ens hem unit uno de cada banda i vam composar la romàntica i no res, i com estem disfrutant prou, pues és un plaer, no? Per què parar si disfrutem? Efectivament, i vam agarrar com un hobby, que segueix sent un hobby, però quan professionalitzar prou i m'ho passem molt bé, molt bé. I tant professionalitzar que esteu en la Fira i Festes des d'aquest moment, des de la vostra creació. Bueno, heu dit un grup d'amics, anem a anomenar perquè esteu vosaltres, José Bernabé, com a veu, Javier Signes, baix, Vicent Signes, al saxo, Víctor Cloquei, bateria, Álvaro Ballester, amb nosaltres, flauta i saxo, Pep Julià, trompeta, i Quique Berger, als teclats. Qui tipus de música, perquè vosaltres vos engloba en aquesta oferta del èxit del pop rock internacional, però comenteu-me, entre el vostre repertori, quines peces musicals trobem? Nosaltres, sobretot, el que fem són estàndards de sempre. Cançons de sempre, actualitzades i arreglades per nosaltres, perquè la gent disfrute. És dir, que dius, sou un grup rockero? No, però podem tocar rock també. O sigui, som un grup que toquen cançons romàntiques? No, però les toquem també, o sigui, les arreglem. És dir, nosaltres volem que la gent recorde que se ho passa molt bé, que se ho passa molt bé, i quan acaben diguen, che, quines cançons més boniques han tocat els dos? I ja perfecte. I que bé que m'ho ha passat. Aquesta seria la filosofia, no? No perseguim més. És a dir, que toqueu tots els palos musicals. Sí, sí, igual toquem espanyol, no?, de grups ancestrals, quasi, los Bravos,
que de Chicago, ¿no? Que Stevie Wonder, que Village People, que la Mondragón, ¿no? Fent una barreja, ¿no? Súper divertida de música. I vosaltres suposo que és important per a vostra experiència en esta Fira de Festes de Gandia en estos 4-5 anys en el marc de la Fira de Festes de Gandia. És important, hi ha resposta de la gent, que la participació de la gent, aquesta connexió amb el públic, és el millor que li pot passar a un artista quan està en un escenari, no? Per tot això, sí. Ho viviu. Nosaltres ho vivim i ho veiem. Ho vivim i ho veiem des d'allí. I ja tots els anys, la veritat és que la gent, abans de començar, ja mos pregunten, antes d'eixir ja el calendari i tot això, quin dia toqueu? Quin dia toqueu? O sigui, són el que diguem clients fijos, sí. Que ja els agrada el que fem i bueno, i escolta, és una satisfacció. I a més, un plaer estar, no? Suposo, formar part de la Fira de Festes de Gandia, sí. Que això no tots poden presumir. No, evidentment no, ja que seria molt professional per poder accedir i que el contraten, no? En una fira tan important com la de Gandia. Claro. I el tema d'assaig, perquè clar, cadascú, jo no sé si encara teniu activitat laboral, el tema d'assajar, també n'hi ha responsabilitats familiars, el tema d'assajar, teniu una periodicitat, un ritme fixe d'assajar, o bueno, quan puguem, assagem? No. Nosaltres, o sigui, aunque... Disciplina? Sí, ho tenim clar, o sigui, que té que haver una disciplina, sí. I nosaltres sí, tenim un dia o dos dies a la setmana, depèn de les coses que tinguem que fer, que són fixes. I aquests dies, quan se va allí, ja se va a treballar. A treballar, no se va a xerrar, a passar el temps, no, anem a treballar les cançons, cada un les ha preparades en casa i allí, pues, com si diguérem, les rematem i les montem. Ganes de que arribi el dia de demà? Per suport, sí, estem amb moltes ganes i molta il·lusió d'estar ja demà i en la Marquesa, sí. I tenim Romàntica Blues Band per a rato, si de vosaltres depèn? Molt de temps. Diu, com diu aquell, hasta que mientras el cuerpo aguante. Mientras que el cuerpo aguante, és una bona filosofia. Sí, a més, sí. Tenim grans artistes internacionals que, clar, ningú pensaria que a aquestes altures de la vida estan ahí. Clar, estem pensant, per exemple, Rolling Stone, sí. Que allà on van, omplin com el primer dia. I això demostra, i vosaltres, tenim el cas així en Gandia, en la Romàntica Blues Band, que qui té ganes, té força, mentre el cos aguante, com acabes de dir, es pot aconseguir. Clar que sí, clar que sí. Perfecte. Molt bé. Animeu a la gent que vagi demà, vosaltres mateixos. Sí, per suposat. Que vagin a quina hora, i a on i per què. N'hi ha un DJ també molt bo, el senyor La Roca, que començarà a amenitzar sobre les 12. Després hi ha la Romàntica, que estarem sobre una hora, hora i mitja, i després ja acabarà a travegar el senyor La Roca. Bueno, en música, perquè demà eminentment és música lleier, no? Des dels 60 i tal. Nosaltres farem un poquet de tot i suposo que ell profunditzarà més en la música dels 60 per la vesprà. Hi ha tot un repertori de grups també dels anys 60 i que faran sols exclusivament música de Yeye. Per què no poden perdre's demà el concert a la una? No poden perdre-se-lo perquè, bueno, van a disfrutar, però quantitat. Quantitat amb vosaltres, volem que vingueu, volem que disfruteu, esteu invitats. Tota la gent que vinga, el recinte, el que no hagi vingut, és preciós, allí s'està de categoria, el jardí de la Marquesa és una glòria i nosaltres la veritat és que sempre que ens han cridat per anar estem disposats perquè dona gust estar allí. Esteu tots invitats, tots. Perfecte. José Bernabé i Álvaro Ballester, membres de la Romàntica Blues Band, moltes gràcies per visitar-nos i allí vos esperem. Gràcies a tu. Ja ho sabem, demà a la una de la vesprada en el jardí de la Marquesa, ese concert del Vermut, amb la Romàntica Blues Band. Anem a veure ara un vídeo perquè estem en la nova temporada de Telesafor i tenim programes ja consolidats com és Vida i Salut, amb el nostre company Enrique Bodí, que ens presenta el contingut en aquesta nova temporada del programa.
gente tiene que entender que acumular grasa es un sistema de adaptación. El cuerpo adapta, es decir, el cuerpo dice, me metes más calorías de las que gasto, no voy a derrochar, voy a guardar. Se va llevando un entrenamiento funcional a ciertos grados o ciertos ejercicios que no son aplicables para todos los públicos. Entonces nosotros tenemos que ir preparando trabajos como para que esa gente note el cambio, el pequeño cambio que es poder agacharse, levantarse y no tener que estar enganchado en la espalda y tal. Hay que tener en cuenta también un aspecto que es el dolor. Es decir, uno cuando es trauma mal y cuando tiene dolor, no descansa, el cos no desconecta, no repara. Arranquem una nova temporada de Vida i Salut, així a Telesafor. Com sempre, anem a mantenir les línies habituals del que és este programa que des de fa ja diverses edicions estem portant així a la nostra televisió comarcal. En aquest cas, com el seu propi nom indica, les qüestions de la salut són les que van a centrar dia a dia, programa darrere programa, tot el que és el que anem a presentar-les. En aquest cas, també volem iniciar la nova temporada en dues qüestions importants, com són els dolors d'esquena, que tanta gent pateix a diari, i per un altre costat, l'alimentació centrada en la qüestió dels processats, uns aliments que veuran i de segur en el pròxim programa que els hem preparat, és una qüestió molt polèmica perquè inclús està vinculada a certes malalties. Vida i Salut, un programa codo a codo con la nutrición y las normas alimenticias, recomendaciones y deporte. Algo que Telesafor te ofrece en exclusiva para que aprendas a cuidar tu cuerpo y tu mente en tu día a día. En la televisión de Gandía y Comarca, Telesafor y en streaming en telesafor.com. Els continguts del programa, evidentment, són relacionen en les qüestions de salut i els objectius no és un altre que traslladar a la ciutadania totes aquelles qüestions polèmiques relacionades en la vida i en la salut i que d'alguna manera puguen ajudar-los a estar més bé en la seva pròpia salut i també en el dia a dia poder gaudir d'una manera més desenfadada del que és la seva pròpia salut i no tindre que recórrer, com està ocorrent, a qüestions com, per exemple, analgèsics o qüestions d'índole farmacològica. Si es que es muy sencillo, si tú quieres perder peso, tu metabolismo basal tiene tantas calorías, tienes que comer menos. No hay otra. Trabajamos mucho la conciencia del cuerpo, la movilidad del cuerpo, pero también la atención y el despertar esa conexión, ese movimiento consciente. El tipo de vida que llevamos hace que no cocinemos, que compremos comida chatarra por el estrés. Incluso a los niños los estamos maleducando en el tema de nutricional. Respecte als contertulis, a diari contem amb especialistes en el tema. Per citar alguns, evidentment no podem fer un repàs complet a la nòmina d'experts que passen per aquest programa de Vida i Salut. Parlem de psicòlegs o inclús de gent vinculada a la qüestió de l'entrenament personal. A diari contem, per exemple, Sergio Romero, que ell, com saben, és entrenador personal del gimnasio Fit Room de Gandia. També, per un altre costat, en Julio Ribes, que ell, com saben, dirigeix aquest centre d'osteopatia i posturologia, Julio Ribes i la sala. Contem amb nutricionistes, ve a la memòria, per exemple, Cristina Puigades, amb la que han contat moltes vegades així en aquest programa de Vida i Salut, Walter Lencinas, entrenador personal, Soraya Ruiz, que també ens ha acompanyat en alguna que altra ocasió, i altres experts en distintes matèries que estan així en cada programa de Vida i Salut, aportant-los a vostès, a la ciutadania, el que més els importa. Directius per, d'alguna manera, intentar tindre la vida el més saludable possible. Quan toquem una qüestió, no ho fem d'una manera única, unívoca, sinó de diferents vessants. Per exemple, quan parlem dels aliments processats, podem començar parlant de què és un aliment processat, derivem el que és l'alimentació infantil, com genera problemes de sobrepès, o inclús vincular-ho a la qüestió del desenvolupament de certes malalties. No únicament ens centrem en una part de la problemàtica en si que es plantegem, sinó que intentem abordar les diferents vessants que pugui tindre aquest mateix problema. Cada vez comemos más, cada vez hacemos menos ejercicio y nuestro cuerpo lo que hace es decir, bueno, pues sobra lo guardo, sobra lo guardo. Normalmente cuando vienen con un dolor tan general es difícil por dónde empezar a atacar. Siempre empezamos a, le preguntamos la prioridad de tengo un dolor en el cuello, tengo un dolor en el brazo. Es el segundo motivo de baja laboral en Occidente,
Otras culturas no tienen este problema. Y el primer motivo es el constipado común, es decir, es una epidemia. Solo en Estados Unidos se invierte más dinero en solucionar problemas de espalda que en el cáncer. Evidentment estem parlant d'un programa molt gratificant i ja es parla des d'un punt de vista subjectiu, personal, en el que s'aprèn moltíssim en els nostres experts. Ho pot tindre certes intuïcions, certes informacions que poden ratificar-se o inclús trencar-se completament en el que un pensava respecte a aquestes aportacions que realitzen els nostres contertulis i que cada setmana vostès a l'altre costat, còmodament des de sa casa, poden veure així a Vida i Salut en esta nova temporada que iniciem, que esperem que els agrade i fins al mes de juliol de l'any que ve. Yo tengo 45 y no tengo ninguna crisis. ¿Eh? No, me encuentro sufrir. ¿Que solo vols clavarte en el llit, baixar la persiana y que no te moleste ningú? A mí también me gustan mucho, sí que es verdad que... Cuidado, que este te va a meter caña. Lo disfruto mogollón. Lo dejo ahí, es un tema de análisis. No te lo cuenten más. Descubre el nuevo método de óptica que propone Ángels Visión. Somos fabricantes y mayoristas, de la fábrica a la óptica. Primeras marcas y últimas tendencias en gafas de vista y de sol. A precios únicos y sin letra pequeña. Prueba nuestra lente única, exclusiva de Ángels Visión. Máxima calidad al mejor precio, para que renueves tus gafas sin vaciar tu bolsillo. Ven por las gafas estrella de Ángels Visión, Clip On. Gafa de vista y gafa de sol en una sola gafa que te facilitará tu día a día. En Ángels Visión te damos alas para volar. Calle Ferrocarril de Alcoy 58 y calle Mayor 54 de Gandía. Som més recursos per a pobles i ciutats. Som justícia social. Som autonomia municipal. Som igualtat per a xicotets i grans. Som el nou pla bianual d'ajudes per a serveis i obres municipals. Som Diputació de València. Colze a colze amb els ajuntaments, amb les persones. Els ajuntaments tenen fins el 4 d'octubre per presentar els projectes de les obres ja aprovades. Les 9 i 10 de la nit i ja arriba el moment d'anar posant el punt i final a aquest tercer especial Firefestes entre les Safor. Firefestes de Gandia, des del mateix passeig de les Germanies a l'accés del recinte firal. Així tinc una de les dues ulleres que anem a sortejar, perquè no ens podem anar sense sortejar les dues ulleres, gràcies a Àngels Visión, que estem comentant des del principi, amb aquestes paperetes que han anat omplint la gent que anava passant per ací per l'estand del Grupo Radio Gandia, en la SER, 40 principales, i ací en Telesafor. Posaven en la urna i arriba el moment de sortejar aquestes dues ulleres. Estic jo tot el directe dient, i ara Pascal Renault, que és el locutor de 40 principales, que serà l'encarregat de fer aquest sorteig. Pascal, molt bones noches. Llevo jo tota la tarda, des de les 7, diciendo unes gafes per a xico i unes gafes per a xica. Y ahora resulta que son gafas unisex. Unisex, hombre, supuestamente están hechas como tal. Lo que pasa que ya sabes que los gustos son tan particulares, sí. Cada uno. Tenemos algunas con un cristal más del color rosa, que supuestamente están más enfocadas para chicas, pero son de unisex. Con lo cual, toda la gente que haya podido participar, hay 17 modelos en total. Ajá. Para que puedan elegir su gafa. Ah, que pueden elegir incluso. Claro, bueno, mira qué bien. Eso lo digo yo. A lo mejor después desde ahí me matan, pero vamos a decir que pueden elegir. Dicho ya está. Dicho ya está. Bueno, locutor de los 40 en esta Firefestes de Gandía. Encantados de que estés con nosotros. Igualmente, Dani, muchas gracias. Y nada, aquí te ha tocado de mano inocente. Aquí perfecto. Hacemos de todo, ¿verdad, Pascal? Hay que trabajar, hay que currar. Y además, cuando es para dar un premio, un regalo a la gente que nos está viendo, apetece muchísimo más hacerlo. Pues a ver, deja el micro, yo te presto el mío, tú vas con la urna, un buen meneo a la urna.
Lo meneas bien, ¿no? Bien. Se me da bien. Me metes bien la mano. Se me da muy bien. Además que me han obligado a hacerlo de esta forma, ¿eh? Dani, el placer es tuyo. A ver. Pues una de las dos gafas que se sortean, miré por ahí, que tenía mucha gente que está, que supuse que ahora pues hacerse un nombre en la urna, digo, a ver si me toca. ¿Podemos hallar Garo? ¿O no? Tenéis que dirlo ya. No puedo callar Garo. Digo, ya. Allá va, vas a dirlo ya, Jordi. Una de las ulleres es para Pepa Salord. No está así. Pues Pepa Salord, que te aportes unes de aquestes dues ulleres unisex, de la madre de Ángels Visión. Pascal, nos queda una segunda papeleta. Vamos allá, vamos. Zach Salí. Me dice que metas mano, que muevas un poquito. Pero no paran de decirme desde fuera que haga más fuerza. Yo no sé si quieren que lo lance al aire, no. Y que voten. O no. Dile a José que entre a meter mano. Exacto, a ver si se le da bien. No, seguro que además ahora doy el nombre de otro ganador o ganadora. ¿Qué es? Pues ganadora. Otra chica que se lleva unas gafas de Ángels Visión. Es Inma Castellá. No tenemos... Ah, pues sí que la tenemos. Inma Castellá está aquí. Pues Inma, ya sé lo que le toca. Entrar a replegarles. Pasa, Inma. Bueno, Inma, adelante. Pasa. Estás en tu casa. Un aplauso muy fuerte, claro. Desde un aplaudimiento para Inma. Pasa, Inma. Ahí en el medio. Así en este sofá de confort sueños, que es comodísima, que sí. Comodísima. Te lo llevas a casa, al sofá. Súper emocionada. Bueno, tenemos Pascal. Esta es que no está la funda. Pero ahí tenemos unas que están, te vas a llevar, mira, hacemos un poco, aquí está la caja vacía, pero te la damos y luego te daremos una llena con las gafas. Que se lleva las gafas, Inma, qué bien, ¿no? Enhorabuena, Pascal. Te hacía falta además, aquí sabes que tenemos un tiempo, un clima perfecto, sol todo el año para ponértelas, ¿eh? Me encantan, muchísimas gracias, no me lo esperaba. Gracias a ti por participar y gracias a ti por estar con nosotros viviendo en directo a la Fira con Telesafor y los 40, por supuesto, también. Bueno, Pascal. Gracias por darnos estas buenas noticias con Ángels Visión. A vosotros un beso y que siga la fira. Todavía nos queda un día más, ¿eh? Nos queda mucha fiesta. Y la noche es larga. Muy larga, mucho. Un abrazo, enhorabuena. Hasta Inma, luego, enhorabuena, adiós. Pascual. Chao, chicos. Pues arriba el momento ya de posar el punto final a este directo de la Fire Festes de Gandía, sí, a Telesafor. Ya saben que demà tornem a les 7 de la nit. Amb dues hores més de contingut al voltant de l'activitat de la Fira Festes de Gandia. I ens volem acomiadar amb bona música, perquè un dels grups que va aixafar el primer dia de la fira a l'escenari del Parc de la Festa va ser Raiden, que du una música variada i per a tots els públics. Ell va ser nominat als Premis MTV European Music Awards com a millor artista espanyol junt d'artistes com Alejandro Sanz, Neumann, Sweet California. Va tocar cançons com la del seu últim treball, Antónimo. Amb Raiden posem el punt i final d'aquest especial Fire Festes ací a Telesafor. No obliden, demà a les 7 es esperem ací per a continuar parlant de la Fire Festes de Gandia. Que passen molt bona fira. A pocas horas del evento, todos los fans, que digo todos, estamos expectantes por saber qué nos deparará esta gran final. Gracias a todos los que nos seguís desde vuestros hogares, desde las redes sociales y a todos los que os juntáis en los bares consiguiendo que este programa se haya convertido en un fenómeno social. Los dos finalistas ya están listos para conocer cuál será su futuro en esta prueba. Ondean banderas blancas con lazos negros, lucen cruces, lucen roces y colores nuevos. Ruge el pueblo en la palabra paz, sobre la faz de un viejo estado bautizado bajo el nombre de miedo. Culpa al mensaje, sí, pero también al mensajero. Sé que sprinta hasta dejar correr ríos de tinta. Las mentiras son como las pintan, pero hay verdades maquilladas por el estilista Macha Prucero. Si quieres mueve ficha, si quieres mueve un dedo, pero la dicha es que somos la ficha si es el juego. Mueve el tablero a pie de pista, pie de foto, clica la imagen y saldrá el mensaje, enlace roto. No es nuevo, que vista el mal de otros, del mal que hay en nosotros, un amalgama, un anagrama, un mal malabarista, nos separan muros, todos a sus puestos, donde se calmito se levanta el resto. ¡Carguen, apunten, fuego! Y seremos los más valientes del cementerio, y dirán que fuimos necios queriendo serlo. En nuestra lápida pondrá, no dejaron de luchar, se atrevieron a vivir y salieron a.
sangre al derramar lágrimas selectivas. De tanto odiar se invierte toda hasta dejar raída. La compasión si se discuta hasta por su autoría. Su interrogante, yo soy parte de esa hipocresía. Que anima un club de fútbol al que viste y patrocina. Una compañía de aerolíneas que financia luego. Organizaciones terroristas y jihadistas que hay en Oriente Medio. Besa el escudo humano, el viento. Me duele el duelo y el quebranto. Si honramos con muertos, nuestros muertos. A Dios rogando y con el mazo. No me acuerdo, solo veo un mundo hecho pedazos y no hay pegamento. Como críos jugando al teléfono escacharrado, así es el alto mando adinerado, donde de un lado el amo dice que ni Dios le quita lo que es suyo, el pueblo entiende más en nombre de tu Dios hermano. Haremos que mentes cerradas haga las jornadas de puertas abiertas, sacar fuerza de flaqueza o sacar la fuerza por la boca de los que hacen que la tregua brille por su ausencia. Soy Francia, Beirut, soy Libia, Nigeria, Niger, Pakistán, Palestina, Burkina, soy vida. Y seremos los más valientes del cementerio. Y dirán que fuimos necios queriendo ser. No, nuestra lápida pondrá. No dejaron de luchar, se atrevieron a vivir. Y nadie podrá decir que no seremos los más valientes del cementerio. No dirán necios queriendo serlo. Nuestra lápida pondrá. No dejaron de luchar, se atrevieron a vivir y salieron a ganar. Y nadie podrá decir.